Comencem, si us sembla correcte, ja que tenim aquí l'informàtic. En primer lloc, agrair la benvinguda, donar la benvinguda i agrair la presència de tots els assistents que veu avui a públic, també els que ens estan seguint online. I llavors, abans de passar al primer punt de l'ordre del dia, volem introduir, que s'ha de votar, la introducció o la modificació del primer punt, que tindrem el segon punt concretament, que és la modificació de l'ordenança fiscal, que la versió que vam presentar a la comissió informativa no era la que presentem ara actualment, que és el que vam avisar, que segurament en aquells últims dies, que ja portàvem molts dies treballant, però que no trobàvem la fórmula correcta per voler transmetre la nostra voluntat al paper, finalment ho vam trobar i llavors ho vam poder adaptar, ho van enviar, heu rebut la proposta a la setmana, però s'ha d'aprovar, introduir aquesta nova proposta perquè pugui passar a ser aprovada. Llavors, no sé si voleu aprovar-ho per sentiment o podeu que hi hagi votacions. Per sentiment? Doncs queda aprovat per sentiment. Llavors passem al punt número 1, que és l'aprovació de l'acte de la sessió anterior. Per anar més ràpid, si algú teniu alguna observació. Doncs llavors, Taira Assum. Sí, nosaltres sí, tenim dues coses a dir. Una és que en el ple anterior vam dir quan vam parlar de la subvenció de la protectora d'animals, vam dir que vostès van aprovar, donar, pagar la subvenció a la protectora d'animals. L'endemà del ple es va posar en contacte amb nosaltres personal de la casa per dir-nos que no era així, que el que vostès havien aprovat era concedir la subvenció a la protectora d'animals, i dir una paraula o dir-ne una altra és molt diferent, i per tant nosaltres avui aquí rectifiquem aquesta paraula. El personal de la paeria ens van dir que no fan cap pagament sense comprovar que hi hagi tota la documentació pertinent. Agrair públicament que des de la paeria el personal ens rectifiqués aquesta paraula que vam dir que no era correcta, i avui ho diem públicament perquè a l'acte hi consta que vam dir aprovar en lloc de concedir, i per això ho diem. La primera cosa que tenim per dir és aquesta, i la segona posem de manifest que tota la part de control que s'ha quedat pendent de contestar del ple anterior, tret de la senyora Guim, que va contestar en una setmana, la resta de respostes les hem tingut el dimarts d'aquesta setmana. Tornem a reiterar que per nosaltres això és una falta de respecte per la institució, per la ciutadania i sobretot pels regidors que no som a govern. Moltes gràcies per les aportacions. Amb aquest sobre l'últim punt estem treballant per poder agilitzar tota la qüestió. Són preguntes molt tècniques a vegades, els tècnics els mateixos els costa de contestar, respondre-la, i estem treballant perquè els mateixos tècnics tinguin l'espai i el temps necessari per a poder fer que a partir de dilluns que ve segurament ja comencem a aplicar una nova metodologia, que esperem que això doni resultats. Esperem que sigui així. Dit això, si no hi ha més observacions, vots a favor. Està aprovada per 13 vots a favor. Passem ara al punt número 2, que és la modificació de l'ordenança fiscal que regula l'impost sobre la construcció d'instal·lacions d'obres. Això perquè, per dir-ho amb un llenguatge més planer, és la bonificació per als permisos d'obra que s'estan fent actualment. La proposta que portem al ple a dia d'avui recau principalment, les modificacions recauen, una, incorporar la bonificació en tots aquells edificis, aquelles obres, que el seu objectiu sigui la millora de l'eficiència energètica de l'edifici, que no vinguin ja obligades, que siguin obligades de fer. Dos, bonificar, continuar bonificant tots els temes de la generació d'energies renovables. Incorporem la biomassa i la eòlica, també, i traiem, i la tercera cosa és que traiem la bonificació en aquelles grans superfícies, aquelles grans produccions d'energies renovables que tenen un caire més buscar el benefici, per diguéssim, comerç de la pròpia energia que genera, que no tant d'autoconsum. Aquestes són les tres línies fonamentals de la modificació. Vam estar treballant pràcticament des que vam entrar amb aquesta proposta, ens va costar moltíssim, per això inclús la mateixa comissió informativa, la proposta que portàvem, no era la que nosaltres volia expressar la nostra voluntat com a equip de govern. Finalment, gràcies als nostres equips jurídics, van trobar la fórmula per poder trobar l'encaix perquè es pogués bonificar. Hem de dir, perquè sabem que hi ha també demanda popular, de
que hi ha obres que actualment s'estan donant a terme o que ja s'han realitzat durant els últims anys que no podran entrar en aquesta bonificació. Hem estat preguntant, hem estat mirant i no podrà ser així. Seran totes les obres a partir de la seva aprovació les que es sol·licitin a partir d'ara. No sé si també el secretari vol fer alguna puntualització sobre l'ordenança. Sí, és el fet de que aquestes bonificacions s'emparen en l'article 103.2 de la llei 103.2A de la llei d'hisendes locals, que permet amb determinades actuacions de caràcter social, històric, artístic, etc., permet emparar que el ple municipal pugui declarar d'interès municipal unes determinades actuacions. I això és una precisió que convé introduir per donar cobertura jurídica correcta a la proposta. Nosaltres creiem que és una bonificació que pot incentivar que tota la Cervera pugui millorar l'eficiència energètica de les cases, dels edificis, les llars de tot el municipi, que és algo molt important, que hi ha, a més, totes les administracions superiors, com és a nivell europeu, a nivell espanyol, a nivell de la Generalitat i a nivell de provincial, a poc van invertint també per poder donar subvencions en aquest fi, i el que nosaltres creiem és que també podem poder contribuir en el nostre granet d'arena a que la societat de Cervera, la nostra ciutadania i el nostre municipi de Cervera, els nostres pobles agregats, pues, puguin incentivar aquesta modificació i que també per la nostra part surti més rentable. Llavors, dit això, voleu observacions? Bé, nosaltres només dic que agrair als serveis jurídics de la casa aquesta matització, no? Perquè la voluntat primera, quan es va introduir aquesta bonificació en l'ICIO per l'aprofitament de l'energia, en definitiva era per estalvi energètic. Hi havia la trava del Real Decret 2/2004 que es basa en l'aprofitament tèrmic o elèctric de l'energia solar. Trobant aquesta manera de que es declarin de bé d'interès cultural o de bé d'interès per la ciutadania, trobem molt adient i per suposat hi votarem a favor. També volem agrair que s'hagi introduït a proposta nostra el tema de que també es beneficien d'aquesta bonificació totes les instal·lacions d'autoconsum compartit. Hi ha iniciatives a Cervera que van cap aquí i com a institució creiem que tenim el deure de democratitzar l'energia, de potenciar tot el que sigui energia verda cap a on marquen els ODS 2030 i hem d'anar cap a aquest camí. Moltes gràcies. Més observacions? Sí, nosaltres volem agrair que hagin fet aquest aclariment perquè no ens quadraven les versions, ho anàvem a preguntar, i estem en el mateix punt que ha dit Esquerra, no? Sobretot pensem que s'ha de bonificar com està fent ara. No pot tindre el mateix gravamen un autoconsum que les entitats que van a treure un benefici com a activitat econòmica, les grans explotadores en aquest cas, perquè un petit autoconsum poca cosa hi pot treure, i també agraïm molt que ara el redactat tingui les instal·lacions de les cooperatives d'ús compartit. També votarem a favor. Doncs dit això, si ningú més vol comentar alguna observació, passem a la votació. Vots a favor? Doncs queda aprovat per 13 vots a favor. Passem ara al punt número 3. Aquí volia fer una puntualització que, si estiguessin d'acord amb mi, podíem parlar del 3, 4 i 5, els tres punts, conjuntament, tot i que les votacions siguin separades, per la seva característica, que són tres decrets que havien de passar per ple. Són tres decrets diferents en les seves, diguéssim, dimensions, però jo crec que podria ser una bona corda per acurtar també el mateix sentit del ple, si estan d'acord. Sí? D'acord, doncs, ajuntant el 3, 4 i 5, són tres decrets, com ja he comentat, d'alcaldia, en el qual és un requisit passar-los pel ple, venen fundamentats o basats, requerits per la Generalitat el tema de què és el que nosaltres, els nostres equips jurídics, s'han endavant o no es tenen endavant les pròpies propostes de creació d'aquests parcs fotovoltaics, i doncs, concretament són tres, els Clotets, el Terrós i les Oluges. Els tres, tot i que són fotovoltaics, són de dimensions molt diferenciades. Els dos primers, els Clotets i el Terrós, cadascun són de 53.550 panells solars. Són una producció de 300 megawatts de potència, cadascun. Al final fa un total de 60, perdó. Que, per aclarir que la ciutadania ens entengui, són els parcs que anaven concretament situats o afectaven tant al Malgrat com a la Prenyanosa. Aquests dos, concretament aquests dos
parcs, els informes tècnics han sigut desfavorables, són els que aconsellen que són desfavorables, principalment perquè estan proposats en un terreny que està protegit, llavors no poden tirar endavant, i aquest és el que l'informe tècnic diu. A diferència del tercer, que és el de les Oluges, que és un parc de 9.464 mòduls solars, panells, amb una potència de 5,3 megawatts, que aquest sí que l'informe és positiu de la casa a nivell tècnic. Nosaltres creiem que, bueno, que el tema de l'energia renovable és molt necessària, s'ha d'invertir, s'ha de fer, però s'ha de fer d'aquella manera mesurada dins del nostre territori, dins del país. Encara falta, tot i que encara no hi és, però falta aquest puntet que potser se li podria exigir la Generalitat de fer una ordenació de tot el país, aviam en quin tipus de, com on es pot invertir o no es pot invertir, però el que ens toca a nosaltres a nivell de municipi, creiem necessari que, bueno, en allò que no hi hagi cap restricció i es pugui fer, doncs es puguin tirar endavant parts d'aquestes característiques en aquelles macroparcs que estan fets, a més, amb territori que està protegit, doncs no es puguin fer, no es puguin tirar endavant. Dit això, observacions o aclariments que vulgueu dir, Joan? Sí, bé, com molt bé has dit, són tres decrets i es diferencien amb que uns són favorables i els altres no. Els dos que no són favorables, per l'informe tècnic que hi ha, ja són històrics, perquè ens els van presentar fa un parell d'anys. Aleshores ja es va fer també es va fer el mateix aclariment que ara, que senzillament és tècnic i jurídic, és a dir, són terrenys protegits, però tant no hi pot anar. Ens alegrem de que es mantingui igual la cosa, el que passa que s'han hagut de tornar a presentar ara perquè la modificació de la llei va obligar que tots els que estaven presentats i no havien arribat a determinada fase havien de tornar a començar. Han tornat a començar exactament amb els mateixos criteris, per tant és lògic que la paeria faci la mateixa decisió abans, que està basada fonamentalment en criteris jurídics i en criteris tècnics. I l'altre que és el que és favorable, doncs mirant l'expedient sí que veiem que l'empresa, a nosaltres ens afecta la línia d'evacuació, però sembla que l'obra que faci sigui molt respectuosa amb el terreny perquè és soterrada, i a la vegada també trobem encertat els requeriments tècnics que es fan, és a dir, allò que puguin afectar camins, que els deixin tal com estaven, i a més si els utilitzen que se n'encarreguin del manteniment, el qual entenc que està ben, tècnicament ben construïda tots els tres decrets, i per tant nosaltres hi votarem a favor. Moltes gràcies. El grup de CIF. El que passa que no sabem exactament, suposo que és així, aquests tres decrets van a ple perquè és la llei ho demana o no? Perquè el propi decret vam establir que estigués passés per ple. I a partir d'una cop els estigui aprovat, també se'ls farà trasllat a la Generalitat perquè tinguin en consideració... Però és voluntat, diguem-ne, del propi decret. Del propi paper en cap de que passi a ple. Exactament. Sí, també teníem la pregunta que he fet ara el senyor Santacana, de qui era la voluntat de que passés aquest decret per ple. Nosaltres volem fer una apreciació política abans d'entrar a parlar de tot això, no? Bueno, veiem, com ja ha dit vostè, senyor Pomés, són uns camps solars, alguns de molta envergadura, de 53.550 panells, que si juntés amb els colotets i els terrats serien d'uns 107.000 panells solars, està a costa de dir el número, d'acord, i que per sort no s'hi poden posar perquè el terreny és protegit, però nosaltres pensem que és el moment de que preguntem a la ciutadania quin paisatge vol, com vol que estigui el municipi, perquè tots estem d'acord amb que cal anar cap a les energies renovables, però potser també hauríem de tindre un acord de tots de què és el que vol el poble. Una cosa és la voluntat política i una altra vegada és la voluntat del poble. Nosaltres pensem, tot i que sabem que vostès, l'equip de govern, estan plenament a favor de tots els camps solars i de tots els camps eòlics, perquè així ho han manifestat i així ho van manifestar en el ple del setembre, pensem i els demanem que considerin fer una consulta popular de què és el que vol la ciutadania, per el gran impacte paisatgístic que tindran aquests camps solars. Que ens toca la nostra quota com a tot arreu? Sí, però volem que la ciutadania es manifesti. Ens agradaria que la ciutadania es manifestés en aquest sentit. Nosaltres, pel que fa als tres decrets, està clar que dos no hi poden ser, doncs, per ser terrenys protegits, sortosament,
perquè si no, malgrat es veuria ella una posseta i tot l'altre seria plaques solars, i l'altre doncs, ens afecta doncs, la línia d'evacuació. Si nosaltres farem un vot diferent a cada puesto, votarem a favor de ratificar el decret que vostè ha firmat denegant aquests dos macroparcs solars i votarem, ens abstindrem amb el de les al·luges perquè hi ha condicionants i caldria veure si es compleixen els condicionants. Volem dir una cosa, ja sabem que no tenim facultats com a ajuntament pel que fa a camps solars i a camps eòlics, ja ho sabem, però que no tinguem facultats no vol dir que no puguem fer res. A la Conca de Barberà s'han presentat al·legacions per camps solars que es presenten allà i almenys fent o instruint o fent el que la ciutadania els demanava, no? Que presentessin al·legacions, que és l'únic que es pot presentar quan creus que no és el que vols pel territori. Però nosaltres no som qui hem de decidir què vol el territori, pensem que és la ciutadania. Només els volíem fer aquest comentari. Amb això dic que des del meu punt de vista la competència de tot aquest debat és cert que recau a la ciutadania, perquè última sempre la ciutadania, però la institució que li recauria és la Generalitat. El per què? Perquè no ens val, és injust des del meu punt de vista centrar-nos a un punt mirar-nos al melic i què és el que fem servir. Hem de mirar amb una perspectiva, amb una lògica de país. O sigui, què és el que vol Catalunya? Volem ser l'última, diguéssim, regió en temes d'energies renovables? Vol ser la primera a la cap d'antera? Això són debats que s'han de tindre a nivell general. Si volem ser la cap d'antera, no volem comprar energia, com l'hem de fer, com l'hem de produir, on l'hem de produir. Hi ha unes quotes que s'hauran de complir, hi haurà uns terrenys que es podran fer, uns altres terrenys que no es podran fer, quines energies, perquè a vegades hi ha el tema de l'aèria, el tema de sol, també hi ha la de marimotriu, hi ha moltes tipus d'energies que es poden fer, però és un debat que no és una qüestió, des del meu punt de vista, de consultar si volem o no volem, és una qüestió de que com remem tots junts, perquè al final hem de complir els objectius marcats per la Unió Europea, hem de complir els objectius dels ODS, com comentaven els nostres companys. Al final és, si hem de complir, tirar-nos enrere no és l'opció, és com gestionar el caminar cap endavant. I a partir d'aquí és això, el reforçar és a nivell de la Generalitat, jo crec que és aquí el lloc on recau aquest debat també, o que s'inici tot aquest debat, almenys fer la proposta. I a nivell municipal, totes aquelles iniciatives que compleixin amb la llei, compleixin amb l'objectiu de tirar endavant la producció d'energia renovable, ens hi trobaran, no?, a favor. Jo només he parlat d'una opció política que era fer una consulta popular, res més. A partir d'aquí vostès tenen la decisió de fer-la o no fer-la. Nosaltres pensem que seria bo que sapiguéssim com a polítics què vol el poble. Doncs moltes gràcies. Arrel del que he dit, nosaltres recolzem la seva proposta. Ens és igual que sigui una consulta pública o no, però sí que la ciutat de Cervera de fet s'ha portat a ple perquè es considera important el donar a favor ratificar aquests decrets, uns favorables i els altres desfavorables, però entenem que també hauria de ser una qüestió de ciutat el fet de participar en la planificació territorial, que és la que molt bé has dit tu que ha de fer la Generalitat. És a dir, si hi ha una proposta de ciutat o de municipi, perdó, perquè aquí també hem de recollir molt els pobles agregats, que són de fet els que més terreny tenen per ser ofert, diguem-ne, amb tot això. Per tant, jo també entenc que podria fer una comissió d'estudis o començar per aquí i després consultar. Hi ha entitats que es dediquen bàsicament també a això i també ho podríem fer. No descartem una possible consulta ciutadana, vull dir, però això és el que hi ha. Entenc que és un tema prou important perquè estem parlant de la superfície del nostre municipi, quin ús se'n pot donar. De fet, si no hi ha cap planificació prèvia, que és el que exactament hi ha ara, sí que és, hi ha el POU, però no està encarat directament amb això i sabem que hi ha entitats que estan treballant en un pla territorial. Per tant, si nosaltres poguéssim incidir, a mi ens diuen que no, però si poguéssim intentar incidir en aquest pla territorial, potser seria un bé per tota la ciutat, o per tot el municipi, perdó. Moltes gràcies. D'aquí dic que jo que provinc també de lo que és les organitzacions de la ciutat civil, ho veuria des del meu punt de vista, ficar-nos a la feina que no ens pertocaria. La proposta jo crec que hauria, o el debat, tot i que nosaltres el podem facilitar o el podrem, que es produeixi, hauria de vindre de la societat civil amb diversos debats, amb diferents propostes i a partir d'aquí nosaltres recollir i escoltar. Jo entenc el que és la política, més que nosaltres proposar i dir, no vindre les idees de dalt cap a baix, sinó que des de baix vagin cap dalt.
i que això, bueno, podem crear aquells espais que potser podrien ser favorables, doncs, per crear debats o per crear opinions, propostes, etc, etc. Com aquest tema és important que sigui, és indiferent, però que hi hagi un debat a nivell de ciutat, de municipi, insisteix això, municipi, perquè aquí estem, quan parlem de ciutat, ens limitem molt al terme de Cervera a Cervera, i evidentment els termes són bastant més grans. D'acord. Alguna observació més? A nivell particular, voldria expressar la meva opinió sobre aquest tema. Fa molts anys que conec el tema de les renovables i personalment no estic en contra de les energies renovables. Estic molt en contra de la gestió que s'està fent de la imposició de parcs eòlics i fotovoltaics. No ho trobo correcte. És una manera de confrontar els habitants d'un territori i ho dic per l'experiència que he tingut jo. Fa molts anys a Sant Guim se'n va fer un i va ser causa de molts problemes socials entre els veïns. És una cosa que no està solucionada i volia que quedés constància que no estic en contra de les renovables, però estic en contra de la manera com es gestionen ara, avui en dia. Més igual si venen d'Europa, si venen de la Generalitat o vinguin d'on vinguin. No està ben gestionat i la solució encara no hi és. Totalment a favor. Alguna qüestió més? No? I ens passem a votar punt per punt. ¿Vale? El primer punt que portem a votar és el parc dels Clotets, punt número 3. Vots a favor? Queda aprovat per 13 vots a favor. El següent punt que portem a aprovar és el parc solar del Terrós, el punt número 4. Vots a favor? Queda aprovat per 13 vots a favor. I l'últim punt que portem a aprovar ara mateix, el parc de les Oluges, batejat com les Oluges, el número 5. Vots a favor? 10 vots a favor. Vots en contra? Abstencions? 3 abstencions. Queda aprovat per 10 a favor. Passem ara al punt número 6, que és l'adhesió del municipi de Cervera a la Federació Catalana de Municipis i, per tant, a la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, a la FEM. És una entitat que ja havia estat adherida en el seu moment Cervera, en el seu moment també es va considerar sortir, i ara per les circumstàncies es considera tornar a entrar, principalment motivat per la font d'informació que és una bossa, generalment, sobretot per les subvencions, o sigui, al ser una agrupació de municipis de tot Espanya, i en aquest cas també de tot Catalunya, és on es maneja també molta informació allà. Jo creiem necessari que Cervera estigui connectada en aquesta bossa d'informació, que al mateix temps ens connectarà a subvencions possibles, com és l'Associació també Catalana de Municipis, que també gestiona una mica semblant, i també ens pot oferir tot un gran ventall de formacions, tant pels propis regidors com pels propis tècnics de la casa, que poden anar millorant el dia a dia del seu treball. Dit això, observacions? Bé, nosaltres en principi no hi veiem la necessitat d'adherir-nos a la federació. Com és conegut, aquí a Catalunya hi ha dues associacions o federacions de municipis. Una és l'ACM, la qual en formem part des de fa molt temps i amb la qual tenim vinculacions perquè utilitzem la seva central de compres i alguna vegada hem utilitzat la formació i també podem utilitzar-la. I també existeix la federació que ofereix serveis semblants. Vull dir, és absurd duplicar-lo per aquest sentit. La federació sí que és cert que significa l'associació de la federació de municipis, però el que no és del tot cert és que no es pugui optar o no es pugui tenir assessorament per les subvencions o la tramitació de subvencions que hi pugui haver de Next Generations, com es va comentar el dia de la comissió informativa. L'Ajuntament de Cervera, quan hi ha alguna convocatòria d'aquest tipus, rep puntualment informació de la Federació de Municipis i Províncies d'Espanya com qualsevol altra. I, evidentment, totes les normatives van dirigides a la globalitat dels municipis. Si no, seria molt discriminatori que només hi poguessin optar o que estiguessin afavorides aquells municipis que formen part d'una associació, no els que formen l'altra. Llavors, per això nosaltres creiem que no és necessari associar-se. A més d'una altra banda, hi ha un històric amb tot això. Aquestes dues federacions van néixer al seu dia. Una va néixer
diguem-ne, impulsada d'alguna manera per la convergència d'aleshores, convergència que és el que va impulsar la CM, i l'altra impulsada pels els partits de caire més estatal com el PSC, i hi havia una pugna entre elles, i els municipis anaven cap a una banda i l'altra. Esquerra en aquell moment no hi participa gaire perquè el seu poder municipal era escàs, però des de que han anat creixent tant l'una com l'altra, els municipis s'han anat decidint per una i per l'altra. A l'Associació de Municipis, a l'Associació Catalana de Municipis, hi ha el 100% dels municipis de Catalunya. Per tant, creiem que té certa dimensió. I en canvi, la Federació, en sempre que arribi, de municipis de població moltíssima, perquè sempre es parla de població, perquè el seu àmbit metropolità ha sigut sempre la seva font de nodrir-se, arriba, no sé si el 70 o 80% de la població, però en canvi de municipis arriba a molts menys dels que hi ha molts municipis que no estan associats. És a dir, a part d'això, significa una a l'haver de pagar la quota que està al voltant dels 1.700 euros. Creiem que és una despesa que ens la podem estalviar en aquest sentit. Per tant, nosaltres no votarem a favor. Començant per l'últim punt respecte a la quota, realment no són, bueno, dels 1.700, 600 ja els tenim pressupostats, o sigui que la cosa és només implementar fins als 1.700. Després també dir que, però que no en conste, no només el PSC ho va iniciar, sinó que Esquerra també estava de la mà, estava unida a la federació. I només perquè no eternitzar-me explicant molt el tema de la FEM, que, bueno, un dels exemples, per exemple, o que la característica més, des del meu punt de vista, més important de lo que estàvem dient de aquesta red d'informació, aquesta red de subvencions, aquesta red de tot, la Federació de Municipis està dins del Comitè de les Regions d'Europa, la CM no. O sigui, no pots comparar una cosa a nivell, diguéssim, regional, que està molt bé, funciona molt bé, nosaltres l'estem utilitzant cada dos per tres pel tema de l'adhesió de compres, però l'altra és una dimensió molt més gran, que la informació que pot proporcionar-te al nivell d'aliances, al nivell de tot, al nivell polític, és molt més important. Que són compatibles les dues. O sigui, no, amb això no estem dient que una sobrepi l'altra, no estem duplicant funcions, ni estem duplicant gastos ni despeses, sinó que una cosa és molt concreta a nivell polític, a nivell de formació o subvencions, i l'altra, la principal funció és el tema de compres, que això ens estalvia moltes licitacions i també ens estalvia diners. Més observacions? Bueno, nosaltres compartim gairebé l'opinió d'Esquerra Republicana en aquest sentit. Pensem que el que ens pot aportar la federació ja està cobert i no cal fer una duplicitat. Però nosaltres farem una anàlisi una mica més tècnica per acabar amb una conclusió política. Nosaltres hem analitzat els estatuts que hi ha en l'expedient i observem que l'article 13 fa referència a les obligacions dels adherits i diu el següent: són obligacions de tots els socis a acatar les prescripcions contingudes en aquests estatuts i els acords vàlids per l'Assemblea General i pel Consell Executiu, i b, abonar les quotes ordinàries i les aportacions extraordinàries que acordi l'Assemblea General. L'article 20 fa referència als membres i diu així: el punt 1, l'Assemblea estarà formada pels representants dels municipis associats. Cada municipi estarà representat pel seu alcalde o regidor en qui delegui. I 2, els vots que cada municipi tindrà a l'Assemblea seran en funció del nombre d'habitants, segons l'últim padró oficial i seguint la següent proporció: municipis de fins a 5.000 habitants, un vot; de 5.000 a 10.000, dos vots; de 10.000 a 20.000, quatre vots; de 20.000 a 50.000, cinc vots; de 50.000 a 100.000, set vots; i de més de 100.000, un vot per cada 50.000. Per altra banda, hem comprovat els pressupostos publicats d'aquesta entitat i ens hem trobat que va tenir un dèficit de 417.000 euros el 2023, 436.000 euros el 2022, 281.000 euros el 2021 i 243.000 euros el 2020. És a dir, que pagarem per ser associats d'una entitat en la que no hi pintarem res i que, a més,
hauren d'acatar les decisions que prenguin, tal com diu els estatuts. Però és que, a més, els seus pressupostos anuals són deficitaris. Per tant, a banda de pagar la quota de 1.750 euros anuals, haurem d'abonar les quotes extraordinàries tal com preveuen els estatuts. Mirin, teníem en compte que encara no hi ha uns pressupostos del 2024 aprovats. Aprovar aquest conveni comporta una despesa del tot innecessària que no porta enlloc. I per tant, nosaltres hi votarem en contra. Només dic que ens sorprèn que sàpigui que ens faran pagar quotes extraordinàries per si l'associació de dèficit o de dèficit, quan de moment no s'ha fet, amb els que són actualment. O sigui, que una institució pugui tindre dèficit temporalment i l'estiguin, diguéssim, corregint, no vol dir que això ho traslladin als seus socis. No té per què. I no ho fan. Llavors, tampoc no cal assustar d'algú que tampoc no ve. O sigui, que li demanem llop abans que vingui. Bueno, jo no ho sé, jo l'únic que he dit és llegir el que diuen els estatuts, no és que jo ho digui. Els estatuts diuen que si hi ha quotes extraordinàries s'hauran de pagar, perquè diu clarament que s'han d'acatar els acords aprovats. Acatar, eh? No és una cosa, potser sí, potser no, s'ha d'acatar. I també diu que es pagaran les quotes extraordinàries, com a obligacions, això ho diuen els estatuts. Bueno, jo me'ls he llegit, no sé si a l'equip de govern se'ls ha llegit. Llavors, la sorpresa és que sorprengui el que diuen els estatuts. No només els he llegit, sinó que també els hem pogut escoltar per la seva part ressaltats, però la qüestió no és aquesta, la qüestió de jo no em feia referència a la part que ha llegit, sinó a la part d'opinió que ha fet després de la lectura dels propis estatuts. Dit això... Perdona, Joan, és que de veritat no pintarem res. Home, ja tenim dos vots. Dos vots, no sé, set vots poden pintar molt. Dos poder també pintaran. No ho sé, la política és així. Tots els vots compten, això que no pintarem res. Tu poder t'ho desestalviar, em sembla a mi. Tots els vots compten, i aquí en tindrem dos. Tens raó, perdó. Pintarem dos vots, sobre un total de no sé quants mil. Sí, perfecte. Rectifico. A vegades les majories van d'un vot. A vegades. Mirem al Congrés. Dit això, passem a votacions, si no teniu cap més observació. Vots a favor. Vots en contra. Doncs queda aprovat per 7 vots a favor. Hi ha 8 vots a favor i 5 en contra. Passem ara al punt, l'últim punt de la part resolutiva, que és el punt número 7 sobre la moció que presenta el grup del Partit Socialista de Catalunya, que la defensarà el tinent alcalde Antoni Delgado. Vinga. Si la teniu, jo la faré lectura d'ella, per si tota sencera. La moció és per instar el govern de la Generalitat de Catalunya a reconsiderar el tancament de la seu dels Graf de Lleida. El grup municipal PSC, CP, Cervera i el seu, amb el nom de portaveu meu mateix, presenta la moció. El Departament d'Interior ha anunciat el tancament del grup de recolzament d'actuacions forestals Graf de Lleida i la seva integració al Graf de Tremp. El Graf de Lleida dona servei a la comarca del Segrià, la Noguera, les Garrigues, la Segarra, l'Urgell, el Pla d'Urgell, i un àmbit territorial que ha patit importants incendis al llarg dels darrers anys i que, malauradament, seguirà essent un territori d'alt risc d'incendi forestal com a conseqüència de la sequera i del canvi climàtic. L'eliminació del Graf de Lleida comportarà una important pèrdua de coneixement d'expertesa de la lluita contra els incendis forestals en aquest territori. Per aquest motiu, el ple municipal acorda reconèixer la important tasca del Servei de la Prevenció i Extensió d'Incendis Forestals feta pel grup de recolzament d'actuacions forestals de la plana de Lleida al Pirineu, així com les diferents bases repartides del conjunt del país. Reclamar al govern de la Generalitat revertir la decisió del tancament del Graf Lleida, així com el manteniment del Graf Tremp. Aprofitar les seves promocions de bombers per incrementar els efectius destinats a les esmentades bases del Graf.
I tercer, donar trasllat d'aquesta moció al Departament d'Interior, d'Acció Climàtica, d'Alimentació, Agència Rural, així com al Parlament de Catalunya. Vale. He dit. Moltes gràcies. Observacions que tingueu sobre la moció? Sí, efectivament. Nosaltres volem reconèixer la feina de GRAF com a unitat de suport que analitzen els incendis per donar una resposta tàctica, que busquen els punts crítics de cada zona, que fan tasques de prevenció, i tot això per prevenir incendis o per quan se'n dona un, extingir-lo amb la màxima rapidesa i el mínim dany possible. Però des d'aquest 1 de gener la seu del GRAF de Lleida està tancada i en tota la província només hi ha la de Tremp. Les raons que donen David Borrell, cap dels bombers, i Marc Castellnou, com a inspector en cap dels GRAF i especialista reconegut a escala internacional en l'extinció d'incendis, són que el reagrupament de les seus dona més capacitat de sortida en cas d'un incendi, que la unificació millorarà el funcionament de l'unitat, que la unificació permetrà una millor gestió de recursos humans i material. El reagrupament de seus és un dels passos per aconseguir equips més robustos i millorar la capacitat a tot el país, que la zona del Prepirineu és la que més ens preocupa pel risc de megaincendis, però no serem nosaltres qui contradigui, aquestes declaracions d'experts, però creiem, des de la nostra humil opinió, que la millor solució per un territori tan extens com és el de tota la província de Lleida és de dotar de més personal la seu de Lleida i no tancar-la. No podem perdre serveis com a territori i sobretot serveis tan importants com aquests que ha demostrat una gran capacitat per capitalitzar a Ponent col·laborant amb el sector agroforestal i municipis de tota mena. Tirar endavant una decisió d'aquest tipus amb el context actual de sequera no creiem que sigui el millor. I com diuen els responsables del GRAF de Lleida, si unifica seus es perdrà la part de coneixement del territori i tot l'àmbit de Ponent quedarà afeblit. Les primeres decisions són clau quan tens un incendi. Per tant, totalment a favor de la moció. Moltes gràcies. Grup de CIF. Bé, després del que ha dit la Mercè, que es devia no quedar res per dia, no? Per tant, nosaltres estem també totalment a favor de la moció. Senyor... Sí, jo volia fer una aportació. També és un tema que em toca bastant de prop. Com sabeu molts, estic de representant d'una ADF, també pertanyo a una agrupació una federació d'ADFs. Avui, degut a aquesta moció, he parlat amb gent del secretariat de federacions d'ADFs de Catalunya. Perdre aquest punt del GRAF, això de reunificar, a veure, jo estic d'acord amb els tècnics, però no hi estic d'acord. Per l'experiència que tinc al territori, si hi ha unitats a prop de les zones conflictives, realment és quan es pot actuar més ràpid. Jo considero que és una manca de recursos, perquè si no es pot justificar de cap més manera, més que tots els informes tècnics. El GRAF és un grup de recolzament, però a més és un grup que fa una tasca increïble amb extinció, perquè realment són un, amb tots els respectes pels bombers, són una altra mena de bombers, perquè els hi dones una aixada i t'apaguen un foc. És el qui els ha vist actuar, això ho sap. Llavors trobo que és realment, aquí sí, una falta de respecte pel territori, perquè això no s'hauria de permetre, i menys en un territori que, com molt bé ha dit la Mercè, cap al Pirineu, amb la sequera que hi ha, tindrem molts problemes, molts. I treure aquest grup d'intervenció del Pirineu, a veure, es dependrà molt dels bombers que quedin amb els parcs i de les ADFs, però les ADFs també s'estan deixant de banda. Llavors, clar, és tot un cúmul de coses. Considero que això és un error, realment, un error i greu. Aviam com s'esmenarà i aviam quines conseqüències portarà. Gràcies. Moltes gràcies. Esperem que això sigui... No treuen el del Pirineu, treuen el de Lleida. El que treuen és el de Lleida, el del Pirineu és el que... No, treuen el de Lleida. El de Lleida. Ho ajunten tot a Tremp. Bueno, però aquí la Segarra ens quedem sense, perquè depèn dels de Lleida. I la Segarra també han tingut incendis molt seriosos. Doncs dit això, passem a la votació. Vots a favor. Es queda aprovat per 13 vots a favor.
Doncs acaba de la part resolutiva, passem a l'activitat de control. Vol començar, senyora Carulla? Sí, per part meva preguntaré sobre dos decrets més i després un punt de la Junta de Govern. Fem jo els primers decrets, exactament, i després fem la Junta. Doncs dos i dos. Per part meva hi ha el 580 i el 647. El 580 diu declara en situació administrativa d'excedència voluntària a l'actual directora del museu. Aquesta, la persona que ara està ocupant una plaça, que exerceix de directora del museu, per no dir noms, fins ara està ocupant una plaça de C2, o sigui d'auxiliar administrativa. La nostra pregunta és, està previst la cobertura d'aquesta plaça que deixa vacant o es quedarà sense cobrir? Estem ara mirant de fer una altra reorganització, com que, bueno, una altra. Estem en un procés de reorganització, com vam explicar a la Junta de Portaveus del 27 de desembre. Dins d'aquesta reordenació de personal estem mirant com cobrir, perquè la situació econòmica és la que és, no volem incrementar la partida del capítol 1, que és la despesa de personal, i estem mirant si és que amb una reordenació de personal podem arribar a cobrir aquest servei sense tindre que destinar més partida econòmica a la part de despesa personal. Però això no és un increment de despesa de personal, perquè les dues places estan a la RLT, estan pressupostades per suposat al pressupost del 2023, haurien de ser-hi el 2024, tenint en compte que, tot i que ara sabem que es tancaran uns mesos, en som conscients, però les obres en principi al mes de juny haurien d'estar, segons si no m'equivoco. Llavors està reconegut per la Generalitat per que el Museu de Cervera està infradotat. Llavors, si traiem una plaça que està reconeguda a la RLT d'auxiliar administrativa, a mitja jornada. Sí, en tot cas, no, terminològicament no estaríem parlant de treure una plaça, sinó que estaríem parlant de si es pot cobrir aquesta plaça amb un reordenament d'efectius que ja tenim, diguéssim, de personal que ja tenim, que això voldria dir que la plaça de la RLT sí que es quede, però que no es pot quedar vacant. O sigui, estem mirant aviam com podem gestionar tot això, perquè una part és la pressió econòmica que tenim, que és la que és, l'altra és la, diguéssim, de, bueno, si podem obrir uns dies la setmana, o sigui, l'obertura normal del museu, com la podem mantenir, o sigui, tot això estem ara mateix treballant, estem en procés. O sigui, que aquesta pregunta sí que li diria que potser la podem traslladar més endavant, i sobretot quan les obres del museu, que de vegades ja sabem com van les obres, ja estiguin llestes i podem tindre la reobertura total, que també estem inclús treballant, aviam si aquest tancament de museu no és un tancament, sinó que és una obertura parcial, un tancament parcial, estem mirant aviam com ho gestionem, doncs allà donat en aquell moment sí que podrem mirar aviam com, quan s'apropi la data, podrem respondre la pregunta. Doncs ens la guardem per junts. O quan finalitzen les obres, millor. I l'altre que volia preguntar és el 647 sobre l'adjudicació del contracte menor. Sí, 647. Adjudicació del contracte menor de serveis de redisseny de la pàgina web municipal. En els motius diu, entre altres, diu la pàgina web de la Paeria de Cervera fa 4 anys que està activa i necessita una modernització de l'aparença. Bé, això és una opinió. La meva, lo que jo crec d'aquesta justificació és que és bastant subjectiva aquesta justificació. I també parla de que el gestor, que és un gestor de la Diputació i que no dona prou serveis. Però el que vull dir és que, per tant, que és com és un gestor de la Diputació, és gratuït. I amb aquesta adjudicació de contracte estem adjudicant un contracte de 3.623,95 €. No sé, per començar no fa 4 anys, perquè ja estàvem nosaltres al govern, fa 4 anys no hi érem, i el gestor de la Diputació és gratuït. Estic d'acord, que segurament no és el millor del món, i no és, però creiem, potser no és tant una pregunta com una opinió, però creiem que és una despesa innecessària en la nostra opinió. Sí, ve donada principalment, primera, que no és una qüestió de que ara passarem a pagar fent l'equiparació, però d'una manera, l'import que ha comentat mensualment o anualment, sinó que això només és l'import per fer el redisseny. El redisseny també ve tot motivat de que hi ha una gran demanda popular
de que et diuen de que hem de fer molta paperassa. No entenem molt bé com funciona aquesta pàgina web. Ens troba molt, ens costa molt trobar l'enllaç per millor pel formulari per vindre a fer les visites. Ens troba no sé què. O sigui, ens vam dir, bueno, doncs, si anem ajuntant totes aquestes coses, dius, per què no ens replantegem de que si volem facilitar la informació o que la població o la ciutadania del municipi pugui accedir a la pàgina web, si veiem que també les eines que ens dote la pròpia eina actual que ve de la Diputació són molt limitades, perquè el programa que utilitza són molt limitats i hi ha molt poc marge, per dir pràcticament de millora del que hi ha ara, poc més hi ha, per poder pues, facilitar tot això, que estigui ben ordenat, que es pugui veure d'una manera més intuïtiva i totes aquestes coses, volem creure que si realment volem aproximar-nos a aquests serveis a la ciutadania, doncs bueno, poguéssim crear aquesta, o crear aquest redisseny per a que s'apropés més a el que es demanen la ciutadania. Però llavors aquest és el redisseny, però després estem parlant de que utilitzarem el mateix gestor de Diputació o haurem de pagar una quota mensual de manteniment d'una pàgina web que no serà de Diputació, doncs, no? Per tant, amb aquests 3.600 que és per pagar... Ara mateix no sabria, em sembla que tampoc. O sigui, ara mateix no, concretament no li podria dir, si vol li passarem per si li preguntem al tècnic i ho passarem per escrit, concretament, però crec que no és així. Però ara no voldria dir tampoc una cosa que no és falsa. Però un manteniment, s'haurà de fer un manteniment d'aquesta pàgina web. Sí, sí, sí. Que, o sigui, un cop redissenyat també està pensat que es pugui fer un cert manteniment des de la pròpia casa, o sigui, que podem assumir des de la nostra part. De, inclús també la pujada de les noves, de, si, el manteniment de ficar-la al dia, de ficar les activitats, tal i qual, tot això ho puguem també assumir des dels propis treballadors de la pròpia casa, que això ens estalviarà també un cost. Sí, ara volia fer dos decrets. El primer és el 572, que és la convocatòria de la Junta Local de Seguretat. Nosaltres sabem que es va fer, de fet ho diu a la pàgina web també, una mica per damunt les conclusions, el dia 14 de desembre es va fer una convocatòria de la Junta Local de Seguretat, amb la qual els diferents cossos que actuen aquí, tant de seguretat, pròpiament dita, com de prevenció d'incendis, com de medi rural, es posen, jo crec que és, les conclusions que van tenir, crec que és bastant bo que les siguin públiques, que es coneguin, no només per una petita ressenya que s'hagi fet a la pàgina web, perquè a més no se n'ha fet difusió per les xarxes, per tant la gent de Cervera no saben quines conclusions va treure la Junta Local de Seguretat i voldríem, no sé si la consellera o la regidora, perdó, m'he equivocat de consellera, o l'alcalde mateix, que és el cap d'això, volen expressar. Nosaltres ens agradaria saber les conclusions aquestes, cap a on anaven. Sembla, pel que diuen aquí, que es va destacar, és el que diu la nota, de la paella, que es va destacar que el municipi manté un índex baix de fets delictius amb una incidència per sota de la mitjana del conjunt de Catalunya. Jo crec que això d'aquí convé saber-ho, sobretot perquè, com que a vegades hi ha algunes notícies alarmistes, doncs potser també tenir coneixement d'això és bo. Sí, diguéssim, això és aquesta la conclusió que m'han arribat. També és cert que això ho podem fer públic, bueno, no sé si ho podem fer públic o no, ho haurem de punt de consultar, la part almenys que es pugui fer pública, però també és cert que les incidències van estar-hi fins al setembre, perquè també van, bueno, ja sabem que els problemes que van haver durant l'estiu, allà vam intervindre, vam ficar molta pressió des de la paeria perquè la Generalitat es fiqués al damunt del problema, perquè pogués tindre una solució, etc, etc. Vam aconseguir que aquesta, bueno, girar aquest volum d'incidències i a partir de setembre va baixar, i això va fer que s'equiparés una mica, o sigui, baixés la mitjana d'una manera. Més enllà de la conclusió que nosaltres havíem tret a nivell de paeria, mirarem aviam quina és la informació que es pot facilitar, i a partir d'aquí doncs, ja miraríem la opció de poder-ho ficar accessible a la ciutadania. No tant com fer accessible la informació, sinó per veure quina opinió o quina valoració en fa a l'equip de govern i potser també la resta de la paeria sobre com està el tema de la seguretat amb les dades, que no cal que siguin públiques, no? Però amb les dades que coneix la paeria de la Junta Local de Seguretat, que són dades de Mossos, de la Policia Municipal, són dades de la Guàrdia Civil i tots i la Policia Nacional. Per tant, és més que res això, eh?
No, llavors, la valoració és positiva, des de que hem pujat nosaltres almenys, com abans no hi era, no puc parlar-ne, però del que estem posant nosaltres estem a sobre, hem aconseguit girar la curva del nivell d'accidències, l'hem fet baixar, i a partir d'aquí pues, no pot ser més que positiva la valoració. És exactament la mateixa que fa un any. Exactament, l'anterior junta de societat local, els índexs eren els mateixos. Entenc que... Però la deriva no era la mateixa. Una cosa és la deriva a la puja perquè hi havia uns incidents, vam haver de nosaltres ficar-nos al damunt, treballar perquè això no es revertís, perquè baixés, vam estar parlant amb la Generalitat, vam tindre aquí el Departament de Benestar Social, vam tindre diferents departaments, ens vam coordinar i això vam aconseguir revertir. La ciutadania ja sap quines conseqüències van tindre aquells dies i vam aconseguir que això solucionar part del problema. No, ho dic perquè sembla com si des de juny fins ara la seguretat hagi millorat moltíssim. Quan els índexs que vien a desembre de l'any passat i a desembre de l'anterior eren pràcticament els mateixos, excepte quan hi va haver algunes incidències que sempre hi són, que durant algun mes pugen puntualment. Una vegada va haver unes incidències que per la situació geogràfica de Cervera hi havia gent que entraven a les cases. Allò es va resoldre, doncs a partir de llavors va baixar. Però llavors no crec que tampoc fos l'actuació de l'Ajuntament, sinó dels cossos de seguretat, que són els que estan aquí implantant. Bàsicament els Mossos d'Esquadra, que són els que tenen la més responsabilitat en quant a seguretat ciutadana. No amb trànsit i tot això, que això correspon a la policia local, que també la fa perfectament. Vostè m'ha demanat una valoració de l'equip de govern. Nosaltres la resposta és que teníem uns incidents que anaven increixendo, anaven cada cop a més. Això afectava la ciutadania del conjunt del municipi. Ens vam ficar, ens vam comprometre que això es pogués revertir aquesta situació. Vam estar treballant amb totes les institucions i amb tots els cossos policials i amb tothom ens vam coordinar des de la Paeria, liderat des de la Paeria, tots aquests gestos perquè això es revertís, es va revertir i es va solucionar. Sí, l'altre punt és molt més recent, és el decret número 6 d'aquest any, que parlava d'iniciar l'expedient per a l'aprovació del reglament d'honors, recompenses i distincions de la policia local. Com que d'això no en tenim, quan és un reglament, normalment els reglaments s'acaben aprovant al ple. Com que no en teníem cap notícia de que hi hagués aquesta intenció, ens agradaria saber si ens podeu explicar alguna cosa al respecte i com es treballarà això, perquè si entendrem els grups, i saber d'on surt aquesta iniciativa i saber per veure els diferents grups que haurem de participar al moment d'aprovar-ho, si participarem, si sabem d'on ve això i cap on va. És com bé ha dit vostè, ja s'ha iniciat el procés i ja estem treballant. No sé si vol afegir alguna coseta. Estem treballant. Sí, exactament, i estem treballant. Vull dir, ja us informarem de si fem comissió d'estudi o el que fem, si el secretari vol aportar alguna cosa. D'alguna manera doncs, el personal per activitats excepcionals, etc. És un reglament que preveu la llei de policia local com a mecanisme necessari per poder fixar aquestes gratificacions, felicitacions, etc. No es pot fer cap activitat d'aquest tipus sense el recolzament d'un reglament. I no és obligació del ple aprovar els reglaments? Això no ho hem dit en cap moment, eh? Llavors, acabades les juntes de govern, els decrets, passem al grup municipal de CIF. Nosaltres en portem 5 i 3, 8. Començaré pel número 6, que acaba de fer... Sí, era l'últim que tenia jo, però començaré per aquest. Vale? I, li estem treballant. Què vol que li digui? El decret comença fent referència a un informe del cap de la policia local de 19 de desembre i diu que, donat el contingut i l'abast d'aquest informe, vostè, senyora Closa, considera que és del màxim interès aprovar una ordenança municipal reguladora dels reglaments d'honor, recompenses i distincions de la policia local. I per això constitueixen una comissió d'estudi per elaborar aquest reglament. L'esperit del reglament ja ens han dit que és premiar
certes actuacions de la policia local, perquè ho acaba de dir ara el secretari. Senyora Closa, voldríem que ens expliqués per què és de màxim interès, ni que sigui un decret, ja que... Sí que hi és la senyora Closa. No, però per què considera que és del màxim interès que hi hagi aquest reglament? Perquè si ella ho proposa, perquè considera que és del màxim interès, doncs voldríem saber per què. I després, no hi ha un conflicte d'interessos quan el mateix cap de la policia local en pot sortir beneficiari d'aquest reglament i forma part de la comissió d'estudi? Abans, una apreciació abans de que contesti la regidora. Aquí hi ha una voluntat molt clara també de que nosaltres som partidaris de, o sigui, està contemplat per llei, entre cometes, perquè diguéssim, amb els treballadors se'ls pot, diguéssim, premiar o castigar, per d'una manera, si no fan la seva feina, o se fan la feina bé. Nosaltres, fins ara, està regulat només castigar, perquè no també s'ha de poder premiar. I en aquest cas, que està regulat, com ha dit el secretari, per llei, de que hi hagi això, diguéssim, aquestes gratificacions, aquest reglament, doncs és d'interès poder tindre aquest reglament aprovat per la Paire de Cervera. Això per, diguéssim, per fer una aclaració abans de que la regidora pugui intervenir. Doncs com diu ell, jo penso això. Penso que és d'interès perquè de la mateixa manera que una persona la critiquem quan ho fa malament, doncs també l'hem de premiar quan ho fa bé. I si hi ha conflicte d'interès o no, ell ha fet aquesta aportació de fer aquesta proposta de reglament, però això s'ha de treballar i veurem com ho fem, perquè hi ha algun punt d'aquí que tampoc no és que ja estigui molt d'acord. Llavors és qüestió de parlar, de fer una comissió d'estudi i entre tots fer un reglament de honors i distincions que sigui correcte per mi. Bueno, nosaltres considerem que ells ja cobren per fer la feina que fan, vull dir, ja hi ha tots els plusos que hi pugui haver amb la feina que fan. Aquesta és la consideració que té el nostre grup municipal, eh? Però ja que vostès han iniciat un reglament de distincions i d'honors, els hi fem, bueno, direm una proposta. No han pensat també en fer un reglament de les feines o dels moments en què és necessari que hi hagi policia local i que hi hagi el cap de la policia local, com pot ser per la Calarre, com pot ser per Cap d'Any, com pot ser per les festes majors, fer un reglament de festes i actes de la entitat, de la ciutat, i del municipi, perquè hem de pensar en els pobles agregats, on sigui necessari que hi hagi sempre la policia local i que això també hi consti, ja que parlem del reglament d'honors. Nosaltres els hi tirem aquesta proposta, de que pensem que seria bo fer aquest altre reglament, perquè ells ja cobren per la feina que fan, però no està ben estipulat, o de moment que jo sàpiga no hi ha estipulat, en quines festes i en quins actes hi ha d'haver el cap de la policia local o no hi ha de ser. Jo penso que quan ve una autoritat i té que haver el màxim representant de la policia local, no? Vull dir, que no entro ara si es dona o no es dona, és una consideració que tinc jo, no? I per la Calarre hi té que haver, doncs, tots els efectius, i per la festa major potser també, i per un cap d'any potser també. És una proposta, que us obrim, de que potser seria bo que estudiéssiu aquest altre reglament, també de quan és necessari que hi hagi els efectius de la policia local en actiu. Sí que ja estem treballant, a diferència del primer que he comentat, que no existeix res i no està escrit res, el segon ja s'està portant en pràctica un protocol que ja és d'inèrcia de la pròpia activitat de la casa, amb temes de festes i aquelarre, etc. El que sí que ens vam trobar és que, per exemple, d'aquí va haver també vindre la motivació, de que en algunes festes, trec l'aquelarre, que potser legalment el sergent, per exemple, no està més fa una funció més de coordinació des d'un punt de concret, que en aquest cas és la policia municipal, mentre els agents patrullen. Això podem revertir, o sigui, el que volem és, aviam, si és que cap poder, tots els efectius que tinguem puguin estar al carrer amb algunes festes concretes, etc etc. Però com que ja és una cosa que ja s'està fent a la pràctica, només estem treballant en la millora de poder regular d'alguna manera que tot això estigui ben clarificat, en temes, per exemple, de les excepcions institucionals de les persones que venen, etc etc. Perquè ja s'està portant a terme. Quan venen institucions, representacions institucionals, normalment, de la mateixa manera que ve el cos de policia és un representant dels Mossos d'Esquadra, normalment també ve a la representació de la policia municipal. Ara bé, el salt qualitatiu de que potser aquesta policia municipal també ha d'anar vestida de gala, i ha d'anar, o sigui, tot el que vostè apunta de protocol d'ordenació de tot el, en general, és el que ara mateix estem començant a treballar de com, bueno, com s'ha de procedir a nivell general amb totes les festes, amb totes les rebudes institucionals,
etc. Jo, més que si han d'anar vestits d'una manera o d'una altra, em referia a que pues, per Cap d'Any hi hagi policia local, que quan hi ha una autoritat i el que té que ve és el cap de la policia local, sigui el cap o el caporal, eh? Vull dir, el que hi hagi la persona de més rang i que es reguli això. Em referia a això. Jo, si han d'anar vestits d'una manera o d'una altra, tot això és un tema de protocol que ho desconegui i penso que el que hem d'ordenar és la feina, en certa manera. Sí, sí, però està tot bé vinculat. O sigui, sí, si féssim una cosa ens diria vostè mateixa que perquè no ho hem aprofitat al mateix temps, perquè tot està al mateix regulat. Pues esperem, ens agradaria que quan ho tinguin tot regulat que ens ho facin extensiu, això. Bé, continuo amb els decrets. El decret 623, contractació barana de la Prenyanosa de 22 de desembre. Aquest decret comenta que s'han sol·licitat 3 ofertes per fer una barana a la Prenyanosa. S'han demanat 3 ofertes per fer una barana, que d'aquestes 3 ofertes demanades només s'ha presentat una persona i que el preu de licitació que va presentar aquesta persona era per sobre el preu que es volia... No era licitació, que el preu que va donar era per sobre el preu que s'havia posat, s'havia demanat o es volia fer aquesta barana. Volem que ens digui a quina barana concretament fa referència aquest decret. Concretament fa referència a la proposta que portàvem nosaltres dels 100 primers dies de fer una barana a la Prenyanosa darrere la bàscula. A la plaça de la bàscula hi ha una barana de 39 metres de llargada, lineals, exactament, de barana a la Prenyanosa, que es va ser una demanda del propi municipi que portem molts anys reivindicant i ho hem fet. I agraeixo molt aquesta aclaració, perquè en la revista Paeria, en les dues pàgines que parlen dels 100 primers dies de govern, diuen que aquesta barana ja està posada. Llavors, que en una revista diguin coses que no són certes, en una revista pagats amb diners públics, doncs no està bé, perquè no és només aquesta cosa que diuen a la revista Paeria dels 100 primers dies que diuen que han fet i que no és certa. Per tant, agrairíem que en la propera revista Paeria rectifiquin i diguin que de les 14 coses que van dir allà que havien fet, aquesta no està feta, així com alguna més que no està feta, que en total són 4. Sí, pot ser que hi hagués un error en el tema del, per un error que va haver en temes de la publicació de quan havia de sortir. Però crec recordar que si el millor va caure, jo ho revisaré aviam si és així, que vam matitzar de que hi havia algunes coses com és, per exemple, els passos a nivells, que estaven, els ressalts aquells que tampoc estaven fets, quan vam fer la roda de premsa, ho vam estar explicant, no era la qüestió de que estiguessin fets, sinó que donades els plaços administratius per poder complir legalment totes les cosetes, que és la burocràcia que s'ha de fer, pues, hem iniciat tots els procediments perquè tot això es duguessin a terme. Això és el que vam comentar en el seu moment. Si és així, i amb la revista de la Paeria, jo no tinc cap inconvenient en poder publicar a la pròxima revista un article dedicat a aquestes 4 propostes explicant també l'estat en el qual estan. Sí, ho agrairíem, perquè, com he dit abans, dir una paraula o dir-ne una altra és molt diferent. Per tant, si es diu que s'han fet 14 propostes i només se n'han dut a terme 8, 9 o 10, es diuen les que s'han dut a terme però no les altres, perquè estem pagant aquesta veritat que vostè diu en aquella, o que està publicat amb diners públics i no es tracta d'això. Continuem. Decret 640. Convocatòria concurs d'aparadors de data 29 de desembre. El 29 de desembre s'acorda per decret abocar les competències de la Junta de Govern en relació a l'aprovació de convocatòries de subvencions. S'acorda reconèixer com a oberta la convocatòria d'inscripcions al concurs d'aparadors de Nadal del 15 de novembre a l'1 de desembre de 2023 i s'acorda aprovar la despesa en l'aplicació pressupostària pertinent. És a dir, el 29 de desembre i per decret, perquè ja no hi havia temps que ho aprovés la Junta de Govern local que s'havia fet 2 dies abans, aproven que faran el concurs d'aparadors i donen per bones les inscripcions fetes del 15 de novembre a l'1 de desembre. En aquest cas nosaltres no tenim gran cosa a dir, pensem que per si ja ho diu el propi decret, no? Només que si es descuiden una mica més, donen el veredicte de qui ha guanyat el concurs d'aparadors i no tenen aprovada no tenen aprovat el premi que volen donar a cada un dels concursants.
agrairíem una mica més de planificació i d'organització quan es tracta de coses que afecten a tercers d'aquesta manera. Sí, potser sí que faltava doncs, la convocatòria oficial, però per ple vam aprovar una modificació de la... a part de la partida de pressupostària que està el 23, doncs també vam canviar la planificació de les inversions, el pla d'inversions, el pla de subvencions. Vam fer una modificació espessa del pla de subvencions que hem aprovat per consistori precisament per aquest punt. Vull dir que estava preparat des de fer un any, que es feia el... Pràcticament vam anar un any per l'altre, vam anar, que es feien el concurs de preus. Potser hi feia falta doncs, la convocatòria formal, però vull dir que hi ha passat per aquí el ple i s'ha pogut conèixer de forma clara. Sí, jo no dic que no ho coneixéssim, i no ho coneixes tot Cervera, sinó que és una mica més i quasi bé donem el premi sense tindre la partida preparada, perquè no estava feta la reserva de crèdit, estic dient només això. Això ja estem treballant des de fa molt temps. Vostè mateixa sap i és coneixedora de la situació d'aquesta casa en temes de personal i és la base i promotora de l'inici de tota la reorganització que estem durant a terme, que hem explicat i que, bueno, que a poc a poc haurem d'anar implementant. O sigui, això ja és coneixedor. El que estem fent és mantenint els serveis, mantenint les coses que ens hem compromès i tirant endavant. La qüestió és poder complir i fer les coses ben fetes com s'estan realitzant. Jo penso que no és un tema del personal de la paeria, d'acord? Vull dir, és decisió de cada regidoria que és el que es porta o no es porta a aprovar les juntes de govern. Llavors ens posa a dir que ja sabem com està el personal de la casa, sabem com està, clar, però cada un ha d'assumir la seva part de responsabilitat i vostès han de assumir la part política que els hi pertoca. No podem portar cap tema fins que no estigui ben preparat. O sigui, la part política no intervé a l'execució tècnica de les matèries que es porten a junta. Això també ho sap vostè. Estaven en la culpa els treballadors de la paeria de tot el que passa? Sí. No, només estic dient de que si ara mateix la paeria ha estat funcionant d'una manera de que no arribem a aprovar les coses amb temps, estem millorant i estem intentant plantejar millores metodològiques que hem començat a plantejar des de fa 15 dies, en temes sobretot de fiscalitzacions, en temes sobretot de tot el nivell tècnic de com el tracte entre la Junta de Govern, en temes d'intervenció, etc. És un canvi de metodologia general que hem començat a aplicar i hem de veure els fruits que anirà portant. I això portarà a que tots aquests temes es puguin agafar amb més antelació i es puguin preveure més i es puguin adaptar i aprovar amb temps d'antelació adequats, però que tampoc hem fet res malament, o sigui, s'ha fet dins dels temps els plaços correctes i s'ha tirat endavant correctament. Bueno, nosaltres no compartim que això és un tema dels treballadors. Volia també... Han acabat d'aquest tema concret? Volia abans intervindre també el senyor Gras. Sí, jo volia preguntar el problema quin és, perquè no l'entenc. Si ha anat bé, o no ha anat bé, tot els operadors? Ha anat bé, no? S'ha resolt bé. Per tant, el problema exactament quin és, perquè jo no l'entenc. Jo no he parlat de cap problema, jo he parlat d'un tema de planificació que tenien... que tenien vostès donat i havia la gent ja inscrita pel concurs i no tenien la partida pressupostària amb la retenció de crèdit per poder-ho fer perquè no ho havien aprovat per Junta de Govern local, que és el que tenien d'haver fet vostès. Doncs ara imagina't si som resolutius, que en poca estona ho vam aprovar i ho va anar tot bé. Bueno, el problema, em sap greu inclús contestar això, però és una qüestió de base. Hi ha el procediment administratiu, però clar, si hi ha una desconeixença del procediment administratiu no cal que l'expliquem aquí. Però se pressuposa que ja l'haurien de conèixer. No, és clar que el coneixem, però s'ha fet i ja està fet i està ben fet i s'ha fet el concurs d'aparadors i s'ha fet tot. No cal que rigui, Joan, és que no se'n veus la gràcia, la veritat. Si hi ha una urgència i s'ha de fer, es fa i s'ha acabat. I ja està, s'ha de ser resolutiu, perquè si no, d'aquesta manera que anem, és que no sé on veia el problema, de veritat, no ho entenc. Bueno, que no el veguis no passa res. Continuem amb el següent perquè nosaltres ja ens hem entès i la ciutadania també ens ha entès. El decret 645, clar, és un tema de planificació, només hem parlat d'això, res més, però si no ho volen entendre, el que no podem
és, vostès pensen d'una manera, nosaltres pensem d'una altra, nosaltres pensem que la planificació és importantíssima i vostè no parla de parlar-ne, senyor Pomés, que és importantíssima, però clar, això no vol dir que donguem la culpa ni als tècnics, sinó que cada u ha d'assumir la que li pertoque. Ja està. Decret 645. Pròrroga i nomenament interina coordinadora del Pla Educatiu en torn de data 30 de desembre. Ens tornem a trobar igual. El dissabte 30 de desembre s'aprova per decret, abocant les competències que també són de la Junta de Govern Local, que s'havia celebrat 3 dies abans, que s'aprova renovar el contracte de treball a la coordinadora del Pla Educatiu en torn. Un contracte de treball que, si no m'equivoco, acabava el 31 de desembre. Tenim dues preguntes. Per què no es va fer fins al dissabte dia 30 de desembre i quin dia se li va comunicar amb aquesta persona que se li renovava el contracte? La primera pregunta és quan la fiscalització va estar feta i la part tècnica ens va passar a la part política que es pogués aprovar, i la segona ja li contestaré per escrit perquè ara concretament no sé el dia. Jo he fet aquest comentari, ho he preguntat, perquè sé segur que el dia que ens vam reunir amb vostè i el senyor Auger, la persona aquesta encara no sabia si se li renovava o no se li renovava. Llavors, clar, trobem molt greu que 15 dies abans de que una persona se li vença un contracte no sàpigui si se li renova o no aquest contracte. I ho sé perquè jo mateixa li vaig preguntar. Quan vaig passar a saludar el personal, li vaig dir què, ja saps alguna cosa, si et renoven? I em va dir, jo encara no sé res, ningú s'ha posat a contacte amb mi. Trobem greu, aquí el fet que trobem molt greu és que 15 dies abans aquesta persona no sapigués si se li renovava o no se li renovava. La persona en concret ho sabia des del juny, perquè el juny vam tindre una reunió, vam estar plantejant com aplicar la retallada que la Generalitat de Catalunya va fer al Pla de l'Entorn, cosa que em sembla que ha sortit en aquest ple alguna vegada, ara ho dic de memòria però no sé si és en aquest ple o en algun altre lloc. Vam estar discutint el ple de la retallada, vam dir que aquesta retallada implicava que de les dues persones que actualment estaven només estarien una, i van ser la mateixa part tècnica que ens va proposar quina persona continuarà endavant. I a partir d'aquesta reunió van estar treballant els propis tècnics, el propi departament en aquesta aprovació, en aquest decret que es va portar a finals de juny, treballant-ho, i fins que no va estar llest no ens ho van passar a la part política per aprovar-ho, i vam ser ràpids i eficients en aprovar-ho quan la part tècnica ens la va passar per poder-ho aprovar. Però jo et dic que aquesta reunió, jo crec que si no és el juny, va ser el juliol, com la van tindre. Jo diria que no va quedar prou entès, doncs, d'acord? Perquè, sí, la senyora García vol dir alguna cosa. Sí, jo voldria dir que jo personalment he parlat amb aquesta persona i sí que estava assabentada que anava a renovar. Una altra cosa és que per temes administratius, tècnics, ja sabeu la situació, no? En general, sempre estem parlant de la mateixa temàtica, estigués això atascat, parat, però el fet de saber que renovava, sí, l'inquietud com a persona que estàs pendent de si seràs renovat o no, a últim moment s'entén perfectament, perquè clar, jo em veig en la seva situació i també estaria nerviosa i ansiosa pensant, no?, que hi pot passar alguna cosa, no? Però el fet de que anava a ser renovada, jo personalment vaig estar pendent de que tot se portés a terme l'abans possible dins la situació. Deixem-ho així. Jo és el que vaig entendre i per això ho he dit. Sí, sí, perquè ensenyem a el que nosaltres llegim i a el que nosaltres ens han comentat i bueno, la part tècnica i tot queda la part tècnica. Decret 562... Sí. Volia intervenir també. Que jo el que volia dir és que aquesta persona també, si tenia tanta inseguretat de si li renovaven o no, també ho hauria pogut preguntar, per comptes de dir-li a vostè. Tens? Sí, i tant. També ho pot preguntar. Un moment. Si aquí s'està dient de que hi ha... No, és perquè m'en comenten de que no s'està veient online i que no sé si s'està fent la biodacta. Jo... Parem? Fem una recessió de 5 minuts del ple. Thank you.
Doncs reprenem el ple, passem al punt següent. Quin decret era el següent? És un grup de decrets, però tot té que veure amb la mesa de contractació de jardineria. No sé si voleu que els diga, però segur que coneixeu de sobres tot el tema de la mesa de contractació de jardineria. Sí. És el 562, 599, 602 de 2023 i el 15 de 2024. Bueno, tots aquests decrets fan referència a tot el procediment, des de que es va obrir el procés de la licitació del contracte de jardineria, que es va obrir amb un valor estimat de 368.950 euros a l'any i acaba amb el decret del 15 de 2024 amb què ja s'acaben d'obrir els últims sobres, perquè hi havia tres sobres per obrir. Bé, nosaltres hem cregut convenient no fer cap pregunta sobre aquesta licitació fins que estigués tota feta, d'acord? La majoria de preguntes no són tècniques, per tant, pensem que les poden contestar, i és si vostès saben o han participat, o han participat no, si saben com s'ha calculat aquest cost de licitació que pujava 300... Això és tècnic. Si saben, no ho saben com es va calcular, no. No, però és un càlcul tècnic. Nosaltres no venim i diem fem una estimació a ull de Cervera 300.000 euros. Això s'encarrega un informe, s'encarrega una persona que ho faci. És el que estic preguntant. Doncs això. Ha confós amb la dient que això era una cosa política. No, he dit que hi hauria preguntes més tècniques i alguna de política. Ah, jo entès al revés. Sí. Amb aquest contracte de licitació hi entren tots els parcs, tots els jardins, tota l'esporga, i entre tot hi haurà alguna despesa més de parcs i jardins i d'arbrada una vegada això estigui adjudicat? Entre tot el que està complet dins el plec i algunes coses més és com espais verds. Espais verds que hi ha dins els municipis, els termes municipals també. És a dir, no vindrà cap factura de arreglar parcs, ni jardins, ni d'esporgar, ni de res, diferent del que hi hagi amb aquesta contractació? Podria ser que sigui vingués, no ho sé, hi ha imprevistos que poden aparèixer, que són, diguéssim, extraordinaris i que sempre estan previstos. Poden haver millores del propi arbrat o millores de la pròpia, diguéssim, enjardinament, que no estan contemplats aquí, que és la part de cuidar, tindre cura dels jardins. Poden haver millores dels parcs, en temes de mobiliari, poden haver millores de les zones esportives que també a vegades, bueno, hi ha alguna que està contemplada, o sigui, clar que poden haver-hi factures extraordinàries o factures a part de la pròpia licitació. És a dir, amb l'import final que s'haurà donat la licitació no quedarà coberta tota el que és la jardineria i l'arbrada de Cervera? De l'estimació que es fa sí que entrarà coberta, però si es mor un arbre s'haurà de substituir, doncs la pròpia empresa sí que està contemplada, per exemple, que pugui cobrar un servei extraordinari dins de la pròpia licitació, doncs resubstituir l'arbre. O coses aquestes, per exemple, no sé, hi ha matisos que podran entrar, però és que això és una cosa que no podem preveure avui en dia, no podem saber si demà vindrà un algo i matarà tota l'enjardinat de la ciutat jardí, o cau un arbre per una ventana i s'haurà de substituir, són coses extraordinàries que ara mateix no podem preveure. Però la pregunta és, totes les coses ordinàries ja estan contemplades? En principi sí, lo que els tècnics, la pregunta va ser els tècnics, el treball que fa fet, que no ve d'ara, sinó que ja és una cosa que ve de fa temps. La pregunta va ser que preparem una licitació perquè tot això pugui estar dins inclòs. Els tècnics van dir tot això està dins inclòs. Van incloure alguns llocs que no estaven en un principi, però que al final els vam incloure a partir de la proposta tècnica, i a partir d'aquí es va tirar endavant la licitació. Si hi ha alguna cosa que quede al marge, o que no sé si demà, que podria ser, i és molt probable que passi, depenent de la situació econòmica, però que creem nous espais verds de Cervera, pues haurem de mirar com incloure aquests nous espais verds, perquè aquests espais verds s'hauran fet fora de quan es va fer l'anàlisi tècnic. Per això dic, un sí categòric no li puc dir, perquè no sabem mai la situació de demà el que hi haurà. Jo estic preguntant pel que hi ha ara en concret a Cervera, no pels nous espais, perquè les coses noves ja s'entén que s'han de fer de nou. Llavors, també la pregunta és, ara tindrem esporga cada any? Perquè aquest any passat només hi va haver una esporga sectorial, perquè ens entenguem. Sí, no sé si s'ha vist vostè la licitació, si ha tingut oportunitat, veu que el criteri tècnic ja es plantegen esporgues perquè s'ha fet un inventari de tots els arbres i tots els arbustos que hi ha a Cervera. A partir d'aquí, una persona tècnica especialitzada en temes vegetals ha dit
una classificació. La morera de tal diàmetre en tants anys s'ha d'esporgar cada 4 anys. Dic un exemple, que les moreres, per exemple, potser s'hauran d'esporgar cada any. Vull dir, no s'han d'esporgar tots els arbres cada any, sinó que aquí hi ha entrat una intervenció més tècnica dient és que potser tots els arbres no s'han d'esporgar tants anys, sinó que depenent de la classe, depenent de la mira, depenent de l'edat, depenent d'uns factors, hi haurà uns que s'han d'esporgar cada 2 anys, els altres s'han d'esporgar cada any, hi ha que s'han d'esporgar cada 2 anys, cada 3 anys, cada 4 anys. Però això és una cosa ja a nivell tècnic. Perfecte. I per últim, no sé si ens ho poden dir o no es pot dir, perquè no sé si per termines es pot dir, si ha quedat adjudicat aquest contracte o encara està pendent. Crec que encara no es pot dir. D'aquests decrets no teníem cap més pregunta, volíem que ens quedés clar si de tot el que hi havia estava cobert. I jo ja no en tinc cap més, ara li passo la paraula al Joan. Només un petit aclariment. Hi ha temes amb la jardineria, com per exemple els tractaments fitosanitaris, que moltes vegades ens surt una plaga, alguna cosa, i allò és extraordinari. Llavors, a vegades aquests tractaments són cars. Això ens hem trobat alguna vegada, i això ve de jardineria també. Vull dir, només perquè tinguis en compte que aquestes coses no les pots preveure. Val? És un apunt només que faig. Sí, sí, les extraordinàries ho entenem, però vull dir, tirar els herbicides que es tiren cada any per matar les herbes, això... Manteniu les coses habituals que hi siguin? És això la pregunta. Bé, jo tornaré a parlar del decret 647, el que passa és que li donem una visió un pèl diferent, tot i que estem d'acord, però el de la pàgina web, sí. En l'expedient s'aboca per raó d'urgència la competència en matèria de contractació delegada en la Junta de Govern Local. I la justificació de la necessitat d'aquest contracte urgent és el següent. La pàgina web de la Paeria de Cervera fa 4 anys que està activa i necessita una modernització de l'aparença. Actualització de la informació millora en la gestió i en les seves funcionalitats. Llavors es resol contractar una persona per aquest servei per un total de 3.600 euros. A veure, s'aboquen les competències de la Junta de Govern Local per la urgència d'actualitzar una pàgina web que fa 4 anys que funciona. Home, urgent, no ho és massa després de 4 anys. En tot cas, el que sí que demostra és falta de previsió i planificació. Si aquesta previsió i planificació hagués existit, segurament ens haguéssim pogut estalviar aquests diners. Bé, en tot cas, és una més entre tantes. Continuo? Tinc un altre, aquest ja el tinc, un altre decret. El 625, que parla del romanent de la Casa de l'Esport. Aquest decret torna a abocar la competència delegada a la Junta de Govern Local, però en aquest cas ho fan convenients circumstàncies d'índole econòmica. Ens trobem un altre decret on el veiem en cap abocar les competències de la Junta de Govern Local. I aquesta és una dinàmica que repeteix una vegada i una altra per diferents motius. En aquest cas, com he dit abans, el motiu és de caire econòmic. Com hem dit abans, tot plegat demostra una vegada més falta de previsió i planificació, cosa que inevitablement ens porta a pensar que el sistema de governança i organització instaurat no funciona. Els demanem que pel benefici de tots facin una bona planificació i previsió. I finalment parlarem, és una curiositat, que és el decret 618 i 586, que fan referència a que l'Ajuntament de Sant Ramon sol·licita que es destini al secretari de l'Ajuntament de Cervera amb acumulació de plaça de secretari i es resol emetre informe favorable a la petició d'acumulació de funcions fora de la jornada ordinària del lloc de treball de secretari de la Paeria de Cervera. Volíem saber si això té alguna repercussió en les tasques de l'Ajuntament de Cervera. Tot el que he comentat s'ha fet dins amb uns procediments correctes. Jo crec que mostren l'eficiència que es busca en aquesta casa de poder tirar les coses endavant i que realment es faci, que es mogui, en comparació millor amb altres anys. I la qüestió aquí és ser eficients i de tirar les coses endavant. O sigui, i a més, ho pot corrobar el secretari, si no m'equivoco, que tots els procediments s'han seguit correctament. No parlem dels que siguin els procediments incorrectes, nosaltres no estem dient això.
Nosaltres estem dient que si s'aboquen a una sèrie de competències a la Junta de Govern local perquè es considere que és la Junta de Govern local qui ha de provar, si cada dos per tres s'estan retornant les competències de la Junta de Govern a l'alcalde, és que aquest sistema no funciona. Aviam, la cosa és clara. Aviam. Com vostè sabrà, perquè rebre les convocatòries, les juntes de govern es convoquen un cop a la setmana. Un cop a la setmana. Si veiem de que podem treure temes abans i estem d'acord i parlem perquè tenim molta coordinació i molt diàleg dins del govern... Ah, doncs mira. Però això no vol dir que diguéssim que parlem tots entre tots i que si una cosa no pot esperar-se des del punt de vista de que, bueno, perquè hem d'esperar una setmana si ho podem fer per demà, doncs ho tenim demà. Si hi ha coses que dius, bueno, doncs esperem una setmana perquè no afecta res, doncs ho fem a la setmana. No, estàvem just abans del Nadal, vull dir que estàvem en èpoques de Nadal o just després del Nadal, perquè en èpoques on... No sé si... Sí, però contestant, dic, com vostè sabrà, els regidors amb d'altres governs tenien el PENCAT els delegava la potestat de la facultat de poder signar resolucions, i aquestes resolucions, parlant amb els tècnics de la seva àrea, donaven o dotaven d'una agilitat a la paeria que ara no té, perquè el que fa i queda demostrat a cada vegada que l'alcalde ha d'evocar les competències de la Junta de Govern local amb ell, perquè hi ha temes que potser si no es fan així no es podrien complir. Segons el seu raonament, no ha afectat a l'agilitat, s'ha conservat. Llavors no ve cap problema. És el mateix. Vostè delega les funcions a una Junta de Govern perquè ho faci, però després els hi treu. Doncs no els les tregui, esperi que ho faci, que ho signi la Junta de Govern. És que no li trec. No és una si també funciona. No és una qüestió meva si de que jo decideixo que li trec. És una qüestió de que si els regidors des de la seva àrea consideren que això ho eleven a decret, ho eleven a decret. No sóc jo aquí, no sé, vaig allà dient això t'ho trec i marxo. No sé què és el que està plantejant. Jo el que dic és que si també funciona, com diu vostè, no cal que voqui les competències de la Junta de Govern local. Deixi que s'aprovi per Junta de Govern local. Però està reglamentat i es pot fer, no?, la vocació de competències. A que sí? Doncs proposi treure-les, però si es pot fer, no entenc on hi ha el problema. Fem el següent punt, si no... Passem a les juntes del govern, llavors. Comencem per la senyora Carulla. Parlarem d'eficiència a l'hora de treballar quant als tècnics, que en cap moment nosaltres posem en dubte l'eficiència dels tècnics, al revés. Felicitem a tots els tècnics d'aquesta paeria per l'eficiència en el desenvolupament de les seves tasques. Llavors, referent a aquesta eficiència i per poder-la dur a terme, vull fer referència a un acord de Junta de Govern de la Junta del 18 de desembre de l'assignació de funcions de festes a la tècnica de cultura de l'expedient 1821. En aquesta aprovació diu que la persona tècnica de cultura se li assignen totes les tasques de les assignades a la persona tècnica de festes. La meva pregunta és, com es farà possible gestionar totes aquestes tasques referent als dos àmbits, els que tenia assignats més els que se li han assignat detalladament un per un? Doncs això, com bé li hem explicat el dia 27 de desembre, i el tornem a repetir, la persona aquesta s'ha dotat de dos tècniques, de dos administratives, que inclús ara ja estem barejant la possibilitat d'incorporar una tercera administrativa de la casa dins la cultura, i a partir d'aquí ha de passar primordialment per un canvi metodològic de treballar. Vam tindre una reunió ja amb part de l'equip, on se li proposava que aquesta millora havia de vindre de la, diguéssim, que la proposta vingués des del propi departament, ja que són ells els tècnics els que coneixen com funciona el departament, i doncs que ells mateixos s'autoorganitzin, ja que també tenen la competència i tenen el deure de les seves funcions, la responsabilitat de coordinar el departament. A la persona concreta se li va dir, doncs, fer una proposta de coordinació i a partir d'aquí de com millorar l'eficiència, perquè sí que nosaltres creiem de que hi ha un marge de millora molt gran
en temes d'eficiència de treballar. Potser no tota la casa, però hi ha una part de la casa que sí que creiem que hi ha aquesta, s'ha de millorar. I inclús aquesta opinió no és solament política, sinó que també és tècnica, que ens diuen els mateixos tècnics i departaments concrets que ens demanen de que hi hagi una planificació i un canvi metodològic general de tota la casa de manera de treballar. O sigui, no és una qüestió tècnica i política, sinó també tècnica. Des de quan hi ha la segona administrativa? Des de que es va representar, o sigui, a la pràctica o a la teoria? A la pràctica. A la pràctica encara no, a la teoria des de que va prendre possessió. Per tant, aquest decret aquesta aprovació de Junta va ser el 17 de desembre, són 26 de gener i és una persona tècnica amb una administrativa. Per tant, no té dos o tres persones, està fent la feina de que fins ara ho feien dos tècniques amb una administrativa. Expliqueu-m'ho, però a mi no em quadren. Bueno, és que tampoc em quadren a mi de quan des de nosaltres no sabem quan una persona agafa la baixa o no agafa la baixa. O sigui, no depèn de nosaltres, això depèn de la pròpia treballador o treballadora, de les circumstàncies. Així és l'equip mèdic que receptarà, diguéssim, la baixa o li donarà la baixa. Si una persona o un treballador agafa la baixa, clar que no podem obligar-lo a treballar. Però aquesta segona administrativa no està de baixa. Sí que estava de baixa. Avui no. Sí. Sí, ahir i abans d'ahir. Va vindre només, va agafar l'alta només un període de temps concret entre el període de Nadal, va una setmana i va recaure i va tornar a agafar la baixa. M'havia quedat aquí, doncs. Ah, bueno. I ara li dono més informació, si vol. La tècnica agafa la baixa també. Doncs llavors, com se solucionarà això? Perquè aquesta baixa no la teníem constància. Doncs nosaltres ens vam enterar aquesta setmana també i ara estem parlant amb l'equip de recursos humans a veure com podem solventar la situació, però això és una cosa que nosaltres no podem... O sigui, és extraordinari i donada les situacions el que hem de fer és mirar amb el personal que tenim com tirar endavant. Més que res perquè la setmana que ve no l'altra hi ha completes, que fa referència a cultura i a Carnestoltes que fa referència a... Bueno, suposo que a festes. Sí, ho tenim present. Però que és una cosa que et dic, nosaltres no escollim quan una persona agafa la baixa o no l'agafa. Quan agafa una persona la baixa, depenent d'on l'agafi, doncs nosaltres gestionarem la baixa de la millor manera possible parlant amb els tècnics, amb recursos humans i amb el personal que tinguem. I només un matís personal i en quant al dret laboral dels treballadors. Els treballadors no s'agafen la baixa, els hi dona el metge. Ho ja ho he dit, que els recepten. Pues ja ho he dit. La comissió de consulta, ens esperem després? Tinc una pregunta sobre la comissió de consulta. Volem el que dieu. Fer-la. Bueno, jo feia la comissió de consulta i el Joan té una de Junta de Govern. La comissió de consulta del 27 de desembre. Hi ha un punt que parla d'ampliació de paeria. Ens podeu explicar què fa referència? Doncs mira, ara mateix estem amb la situació econòmica que jo crec que és ja coneguda. Trobem que hi ha alguns arrendaments que ara mateix creiem que es pot prescindir d'una manera, com és el Caltella. El problema que tenim és que els treballadors que tenim en aquesta casa no hi caben tots en l'edifici en el qual estem ara mateix. O sigui, som els que som, l'espai és el que és i som de l'any que som, l'edifici. Llavors no podem ampliar així com així. Que podem fer algunes modificacions, però no podem fer ampliacions. El que vam creure convenient és que mirant a llarg plaç, perquè tampoc ni tenim els diners ara, però tampoc és una cosa molt a llarg plaç, és cap on ha de créixer la paeria. Perquè si la lògica és d'anar especialitzant amb tècnics i anar buscant coses concretes i anar creixent amb serveis a llarg termini, no a curt termini, doncs cap on haurà de créixer. Vam fer aquesta reflexió i vam dir ha de ser un servei per mantenir aquest servei al casc antic, que sigui la plaça Major, etcètera, i més amb millor comunicació, havia de ser un espai que estigués al voltant de la paeria de Cervera. Al final, després de veure diverses opcions, vam creure que estigués bé, ho vam valorar positivament, que aquest espai seria Cal Moixó, que seria que està aquí al darrere, al costat de la paeria, a més connecte paret amb paret amb el pou de gel, o sigui, té unes característiques molt bones en temes de comunicació amb la pròpia casa de paeria.
I llavors a partir d'aquí vam començar a iniciar les converses amb la família de l'immoble i amb les quals encara estem ara en converses ja avançades, però que estem encara treballant en aquesta línia. I llavors a partir d'aquí voldrà dir que a través de subvencions, quan les tinguem, doncs les podrem anar preparant la casa perquè el dia de demà pugui fer servei de donar servei al públic de la ciutadania del municipi, tant a la paeria com a la pròpia casa de la Moixó. Estem parlant d'un trasllat a molt llarg plaç, perquè jo mateixa he vist aquesta casa i aquesta casa s'ha de tirar absolutament tota per dins, tota a terra per dins, i és una inversió molt gran. La compra no, en soc conscient del preu de compra, però de la reforma és molt gran. És una opinió, totalment d'acord, és una casa preciosa, pot ser molt ben restaurada, és patrimoni per Cervera. Però és que només una puntualització, que ja sé que no teniu per què estar-hi d'acord, simplement és per puntualitzar que l'anterior govern, del qual en formàvem part, érem conscients, vam estudiar deixar de pagar el lloguer de Caltella per estalviar uns diners i es va fer un projecte per traslladar una part dels serveis de la paeria al segon pis del museu, on abans hi havia hagut el CMC, on es disposa d'espais on hi podria, que seria una cosa molt més ràpida i l'estalvi seria més immediat. Però no us vull dir com heu de fer la vostra feina, només és una puntualització per la ciutadania. A curt termini ens havíem de gastar a préstec del nostre fons propi sense cap subvenció uns quasi 40.000 euros. Llavors, tampoc són diners que no tenim. La inversió per Calmoixó potser estem parlant d'un milió. Sí, doncs a subvencions i a plans de 2% o més, o sigui, és que no és una qüestió, quan dic a llarg termini és a llarg termini, el que estem fent ara és una reordenació i això no veig compatible una oportunitat que ha sortit per una casa que molts historiadors d'aquí Cervera coincideixen de que es faci pública és l'única manera de salvar-la en tema patrimonial, pel patrimoni que hi ha arquitectònic dins de la pròpia casa, que no s'ha de tirar tota, perquè inclús els criteris tècnics que em diran és no tirar-la, sinó restaurar-la. Només hi ha una paret, que és la contrafassana, que s'haurà d'assentar, però que això pot anar vindint de subvencions que anem rebent. La qüestió és una priorització política. És cert que és a llarg termini, perquè ara no tenim els diners ni estem per tirar coets, però aquí no, la nostra vinada no és curtaplacista, sinó que el que estem mirant és molt més enllà, perquè si volem que a cap de 15 anys, 10 anys, tinguem una paeria, diguéssim, potent, amb uns serveis que estiguin en dues cases ben diferenciades, amb uns serveis, etcètera, o sigui, modernitzats, etcètera, si no comencem a treballar avui, jo no ho faig per mirar o per inaugurar, sinó que és una cosa de que algú ho farà, però és que si no comencem nosaltres no començarà ningú, i a més hem de preservar el patrimoni és el que tenim, però bueno, a través de subvencions jo crec que pot acabar de fer-ho. Ja no, tampoc no he dit que és una cosa de l'equip actual, sinó que això, aquesta casa, ja, com bé sabreu, ja venen de fa anys aquestes propostes. O sigui, el mateix Vall d'Aura em sembla que ja s'ho havia plantejat, el Roi em sembla que també s'ho havia plantejat, el Bordes en Red també s'ho havia plantejat, l'únic que les condicions econòmiques que hem arribat ara són una oportunitat que fins ara no s'havien donat mai. Sí, jo en tenia un d'acord de Junta de Govern del 27 de desembre, que es va adjudicar el contracte de limitació de zones d'aparcament. Clar, no sé si exactament si refereixen a això, però és que han aparegut una pintada en blau de diferents zones de Cervera. No sabem si és amb aquest d'aquí o no. Està bé que es pinti de blau perquè suposo que serà en zona limitada. És saber si hi ha alguna intencionalitat al darrere de tornar a instaurar el pagament o no, és mantenir el mateix que ara? Representa que aquí la filosofia és, hi ha una demanda dels comerciants de Cervera en general, dels botiguers de Cervera, en què falta aparcament comercial. Vale? Aparcament comercial vull dir que és aparcament de rodatge freqüent. Ara veiem que des de que nosaltres hem començat a fer una nova eficiència de gestió de la pròpia zona blava, només amb aquests mesos que portem de govern, ha millorat moltíssim, però encara podia millorar molt més, conservant la gratuïtat de l'hora i mitja que tenim a través del rellotge. Se'ns ha plantejat moltes possibilitats damunt la taula de que reobríssim el carrer de la Universitat, el Guinelilda, coses que vostès ja sabran.
Nosaltres no estàvem en aquesta línia perquè perjudicaria molt més a la línia de, diguéssim, de neteja, etc., i que aniria en contra una mica de la filosofia que s'està anant actualment a pràcticament tota Europa. Llavors, bueno, quina és la qüestió? Si és una, realment una qüestió de pàrquing, doncs creem pàrquings de rodatge freqüent, que és la zona blava. I doncs ara el que hem fet és extendre aquesta zona blava perquè els comerciants puguin veure aquesta diferència de que si és que vols anar a comprar pots aparcar al costat del centre de Cervera, o no, al costat, dins del centre de Cervera, per anar a comprar les botigues i per tornar a agafar el cotxe. No, no, d'acord. Això vol dir que s'haurà de potenciar les persones que no van a comprar, s'haurà de potenciar els aparcaments perifèrics. I també això seria interessant perquè és que la gent ho sàpiga també. Que hi haurà zona blava, més zona blava, que no estem ni a favor ni en contra, vull dir, joguant, però s'haurà d'anar acompanyada d'una potenciació dels punts, que n'hi ha molts, que n'hi ha molts i estan infrautilitzats, això és cert. O sigui, com vostè acaba de dir, n'hi ha molts en aquesta zona concreta i estan molt infrautilitzats, que la qüestió és de que acostumar la gent de que pugui anar a aparcar el cotxe en un pàrquing i anar a fer 5 minuts caminant al lloc de la seva feina principalment, o anar inclús a comprar. Però la zona blava també està limitada per horaris, ja sabem, o sigui, la persona que viu en aquesta zona ja sap que a la zona blava podrà aparcar durant la nit, o sigui que és una qüestió més de potencial en l'horari comercial, tot això. O sigui, el que està fet és beneficiar a la zona comercial. És cert que ja sabem que hi ha alguns punts concrets, que és els que bueno, ara potser generaven algunes distorsions, que bueno, s'haurà de redistribuir tota aquesta gestió de l'aparcament, però que, no, que és el que... Perquè la nostra filosofia és millorar l'aparcament del comerç a iniciativa del propi comerç. Bueno, començaré per aquest també. No ens ho han dit, no ens ho han dit. Ara ha dit vostè, senyor Pomés, que han creat una nova eficiència de gestió. Si ens poguessin explicar en què consistirà aquesta nova eficiència de gestió. Ens apliquen l'ordenança. Si realment donem una hora i mitja gratuïta a través del rellotge, pues que sigui una hora i mitja de rellotge. O sigui, ara hi ha un control de part de la policia municipal de la zona blava de que si porta més d'una hora o no porta rellotge o tal, pues, o el mateix cotxe està dins la mateixa zona blava però que només l'han fet i que és canviar de lloc, pues tots aquests vehicles estan sent multats a dia d'avui perquè no estan complint la normativa, que és el que tothom està acordat, i l'ordenança que està vigent, que és que tenim una hora i mitja en 90 minuts gratuïts, i a partir d'aquests 90 minuts el que s'ha de fer és desplaçar a una altra zona si és que vol continuar estant al centre, perquè l'objectiu això és de que el comerç, de revitalitzar el comerç. Si el que dirà vostè, si canvien de lloc i està a la mateixa zona, serà multat? I si aquella persona s'ha estat 10 minuts, ha anat a casa, al cap de mitja hora o tres quarts ha tornat i torna i just fa l'hora i mitja i passa a la policia local al multarà i potser només hi ha estat 10 minuts abans i ara ha tornat a aparcar? Està sent multada, això per començar, no sé si serà multada, i segona, són 90 minuts gratuïts. La gent, jo crec que si tens 90 minuts, són 90 minuts. No aparcaràs 90 minuts i després deixaràs el cotxe 2 hores i et queixaràs perquè no tens 2 hores. O sigui, la qüestió és, tu tens 90 minuts i cada persona, cada ciutadà, s'organitza aquests 90 minuts com ella vol. L'únic que la partida, les regles de joc, que ja tothom sap, és que tenint el rellotge, des de que fiques el rellotge tens 90 minuts i la persona s'haurà d'organitzar que en una hora i mitja el que ha de fer és anar a comprar o anar a fer el que hagi el que vulgui fer, i en 90 minuts ha de moure el cotxe. Sí, però imagini's que es doni la casuística de que una persona aparque a la plaça A, agafe, se'n va, jo què sé, fer unes gestions a la farmàcia del centre, torna a agafar el cotxe, se'n torna a anar cap a casa seva, i que al cap d'una hora, una hora i quart, tornen al centre per fer una altra gestió i casualment aparca al mateix lloc. Haurà canviat el rellotge. Vostè ha dit que si està aparcat en una plaça del costat també se'l multarà, o potser ho he entès jo malament. El principi és perquè no hi hagi persones de que puguin aparcar al passeig Balmes davant la biblioteca, per exemple, doncs a cap de quan passi aquesta hora i mitja al final el rellotge el tornin a aparcar al costat i després el que tornin a aparcar allà a la plaça Balmes. O sigui, no. Però és... com sabran vostès que estan 90 minuts i que després ha aparcat al costat i està 90 minuts? Perquè per saber això necessiten tindre allà una persona quieta tot el matí? Passa perquè fan sondejos, i passa la policia, agafa, diguéssim, imatges dels rellotges i dels models de les matrícules dels cotxes, fa una comprovació,
jo crec que és una qüestió de lo millor que es pot millorar l'eficiència del servei, però és una qüestió de que o sigui, seran pocs casos els que passarà això. I en aquests casos jo crec que es veu que si un cotxe s'ha canviat i s'ha canviat una mica, ha canviat de 15 minuts, no és una qüestió de que ha canviat de 90 minuts, ara resulta que el tornes a trobar a l'altra banda amb 90 minuts més. O sigui, jo crec que és una qüestió ja més de valoració de la pròpia gestió. No, nosaltres estem totalment a favor de la zona blava, no es pensi. Nosaltres estem totalment a favor de la zona blava i a més de pago. I això som els únics que ho hem defensat sempre. I és així, pensem que no es tracta de posar-hi una quota molt elevada, però ser una quota suficient que sigui dissuasòria per a aquesta gent que hi pensa tindre tot el matí el cotxe aparcat i que sigui creixent. Aquesta és l'opinió que té Solucions de Futur i que l'ha tingut des de sempre. I amb això no ens apartem. Des que estem aplicant la nova gestió, ha millorat bastant. Ha millorat bastant i ens ho diuen els propis comerciants. Això de que va haver el salt qualitatiu, que va dir, bueno, doncs ara que ja hem aconseguit això i veiem que la cosa ha millorat bastant, doncs ampliem. I també volem construir algun pàrquing, sobretot el que ens estem focalitzant és el del llarg costat del Patà d'Espomés, però que, bueno, són pàrquings que tenen unes característiques i un nivell de projecte que, bueno, que tindran uns plaços. Llavors, el que hem de fer ara és a curt plaç és millorar la situació d'aparcament. Bueno, jo li preguntava perquè no sabia com havien millorat aquesta eficiència. Tenim una consulta també referent a aquest punt i és la taula de mobilitat. La taula de mobilitat contempla tota la part de zones blaves, la part de, bueno, tot el que és la mobilitat de Cervera. La pensen convocar perquè estan fent actuacions i des que van entrar vostès a govern i de moment no s'ha convocat i algunes actuacions no són o no estan en la línia que hi deia en la taula de mobilitat. Si la pensen convocar, la pregunta és aquesta. En principi, les taules en general al seu moment quan van pujar i van fer públic que no eren, o sigui, són una eina que creiem necessària en alguns casos concrets, però en altres casos concrets creiem que és més la iniciativa de tirar-ho endavant i aviam i, si funciona, si no funciona, i a partir d'aquí anar millorant a poc, perquè si no el que portava ara a vegades és una paràlisi de que no es feien coses o que s'eternitzaven tots els processos. Per exemple, tot el tema de l'ordenança dels carrers Guinaldi i Carrer Major, que pròximament estem intentant desencallar, que no vol dir que després els acabem modificant o els acabem d'ajustar, però el que volem és que les coses funcionin, desencallar-les, desenquistar-les, perquè és que al final no hi ha acció. Considerem que, bueno, que no és un encert no convocar la taula de mobilitat. Nosaltres considerem que la taula de mobilitat és important, que allà s'aporten moltes coses i que s'aporten moltes coses des de la pràctica de la gent que va. Vull dir, jo els demano que reconsiderin aquesta idea que tenen vostès de no convocar la taula de mobilitat. Referent a la taula de mobilitat, vull aclarir només, fer una puntualització. Gràcies a la taula de mobilitat i que hi venen professionals d'aquí a Cervera, que porten camions o que es dediquen a l'àmbit del transport, els tècnics es va fer un pla de mobilitat fet i havien proposat una sèrie d'actuacions i propostes, i suposo que els seus companys de partit ja saben, i gràcies a l'aportació d'aquestes persones, abans que es fes res ni que es gastés ni un duro, es van veure que no eren viables i no es van fer. Però només ho deixem aquí, clar, si vostès ja estan ben assessorats i no volen convocar-la, doncs no passa res, i al final és una decisió seva, és una decisió política. Que damunt la taula tenim un pla de mobilitat elaborat per amb una empresa que segurament vostès tots són coneixedors. Tenim, diguéssim, l'equip de la policia municipal que també està molt al damunt d'aquest pla de mobilitat. O sigui, estem aplicant coses de que són iniciatives que venen de Cervera perquè estan també contrastades amb els tècnics actuals. O sigui, que hi ha també una reflexió. No és que nosaltres ens aixequem un dia i decidim canviar. O sigui, els canvis estan raonats a nivell tècnic. Són els tècnics que, a partir d'una iniciativa que ens arriba, estudiem i si l'estudi és viable el tirem endavant i a partir d'aquí mirem, però no és una qüestió de que nosaltres políticament tirem coses endavant sense cap tipus de raonament al darrere. Sí, bueno, no sé si m'he expressat bé, però jo el que dic és que el pla de mobilitat està fet per tècnics i que hi ha coses que tècnicament el paper ho admet tot i que la pràctica no, i aquesta pràctica els tècnics no la tenen, la tenen els professionals del transport que porten cada dia els seus maquinats. Per sort, a l'equip de govern en tenim dos de professionals del transport. Tenim el Xavi Gras
i tenim el Raimon, i també podem exigir els tres amb el temes agrícoles, exactament, perquè també maneja, o sigui que ja hi ha la part tècnica, hi ha l'assessorament també des de la part política de l'equip de govern, fins i tot hem plantejat agafar algun camió i portar-lo a algun lloc per aviam si passava o no passava, o sigui que de tots els àmbits els estem valorant i els estem aplicant. Bueno, jo penso que els membres i les persones que venien normalment a la taula de mobilitat els agradaria. La llàstima és que de totes aquestes persones que vostè ha dit, menys el senyor Ugé, els altres no hi han anat mai a la taula de mobilitat. No vol dir res. O sigui, la cosa és que tenim ja una proposta de la taula, que és un pla de mobilitat que la vam pagar al seu moment, i era una proposta de Cervera, el tenim allà. O sigui, quan vam reobrir la pròpia plaça, el propi brollador, els primers dies de govern, i vam repintar, vam obrir el brollador de la Cervera, davant de la bombolla, no vam dir que vaig anar allò. És que sempre a vegades que tinguin una concepció de nosaltres, no sé com... O sigui, nosaltres agafem el criteri polític, el tècnic, agafem el pla de mobilitat, en aquest cas vam dir quantes places hi ha allà. Vam anar a Sargent i vam dir, Sargent, per reobrir això, per les condicions, les opinions, o diguéssim, dels criteris que nosaltres polítics volíem, i tècnics, què és el que s'ha de fer? Em va dir, no, tranquil, que aquí hi ha un pla que ja està fet, aquí a Cervera. Ens vam ensenyar, vam estar mirant, vam contactar l'empresa i vam dir, pintem, doncs pintem, inclús les places ja està tot dissenyat, doncs ja hi ha el pla de mobilitat fet aquí a Cervera, del pla de mobilitat. Però jo l'animo a que avancem, perquè és que si no ens enternarem aquí, que dius que a vegades no hi ha coses que... Quan diu d'empresa, vostè va devint contactar amb l'empresa que pinte, no amb l'empresa que va fer el pla de mobilitat, perquè és molt diferent. Però si t'han entregat un treball, has de partir d'aquell treball. No contactaré una cada cop que vulgui pinte... fer una consulta a la d'allò. La que pinte només farà executar el que t'està dient els tècnics, a l'altra banda. O sigui, no veig la... Va arribar un boig amb el boig. Exactament, no veig jo el conflicte, no sé el problema, no sé on és. O està en contra de tot això? No, si ha quedat clar que el problema és que no ho veu. Sí que jo, no, és ràpid, eh? Jo vaig veure una vegada acabat un pla d'aquests de mobilitat, perquè no sé si n'hi ha hagut dos o tres o això, i vaig veure que allà al casal, el pla de mobilitat que van fer aquests tècnics, d'aquesta empresa que va llogar la paeria, allà al túnel del casal, li donaven dos passos i d'autobusos i de camions i del que volgués passar per allà. I amb això em vaig tindre prou. Només per acabar, jo l'animo que es miri el pla de mobilitat que ja ha fet i així podrà parlar amb raó de causa. Jo no l'entenc, però avancem. Només ens queda un altre punt de les juntes de govern, perquè aquest dia ha quedat parlat entre Esquerra i nosaltres, i és la junta de govern número 43 de 18 de desembre, l'expedient 1548, la festa de Cap d'Any. És per vostè, senyora García, aquest punt. Vale. Per Cap d'Any van arribar a un acord, van firmar un conveni entre Paeria i el senyor David Isidre perquè ell es fes càrrec de la festa de Cap d'Any. Bueno, ella parla d'una sèrie de coses que aporta un i una sèrie de coses que aporta l'altre. Nosaltres voldríem saber com es va decidir el preu de les entrades d'aquest any de Cap d'Any, perquè normalment eren preus entre cometes públics i que, si no m'equivoco, no sé si els decidia la Junta de Govern abans o no, però eren uns preus molt més baixos que els que hi havia aquest any. Voldríem saber també si els gots que hi havia a la barra eren reciclables, ara per Cap d'Any, si els preus de les begudes eren populars i on estaven exposats aquests preus, perquè el conveni que vostès firmen amb aquest senyor en cap cas contemple cap d'aquests criteris que sempre es contemple en qualsevol festa que hi participa la paeria. Doncs bé, li he de dir que potser això té raó, perquè és veritat que jo a les festes que he fet no he contemplat, no hem parlat del llistat de preus de begudes, es pot tenir en compte. El que és la venda d'entrades ho deixem una mica, ja que fem aquest conveni de col·laboració en el que el senyor David hi fica tantes coses, ha fet una molt bona festa, la valoració ha sigut molt bona, i
ha ficat elements aèris, ha ficat molt de gasto per la seva banda, per la nostra també, evidentment, la Peria ha ficat tots els medis que ha pogut disposar, però el tema d'entrada sí que és veritat que s'ha parlat amb la tècnica, amb la mateixa persona i amb el David, de deixar-li una mica d'aquest llibre albedrío dintre d'uns preus normals. Si no recordo malament, i això si no ja li contestaré per escrit, crec que eren inicialment 10 euros i crec que arribava a 16 euros en consumició. A mi personalment em sembla que una festa de cap d'any no és un preu car, és la meva opinió, perquè clar, ell també ha de cobrir molts gastos que té, molt de personal, i a mi personalment no em sembla que sigui un preu escandalós. A diferència del raonament que ha fet vostè d'altres festes, aquesta festa era una qüestió de que teníem els diners que teníem, molt poquets, com podem fer més per menys? Llavors, amb els diners que teníem vam parlar amb un privat i ens van dir, amb aquests diners què és el que podem fer? I ens van dir, bueno, doncs busquem la manera d'encaixar. Llavors, en aquest cas, els preus o les pròpies entrades estaven per la part privada. El que vam parlar és que fos algo popular, també tenim en compte que és una festa de cap d'any, només cal mirar les festes de cap d'any del costat nostre, del nostre municipi, i amb quins preus estaven i les begudes amb quins preus estaven. O sigui, jo crec que encara estarien barates els nostres. I a partir d'aquí també segurament, el criteri que van seguir ells per fer les pròpies entrades era, hi ha una limitació d'aforament concret, a partir d'aquí, quan és el que em surt a mi també rentable com a privat fer aquesta festa, a partir de l'aportació que fem nosaltres i tota la gestió que, de personal també, de preparació, etcètera, que des de la Paria es va ficar. O sigui que al final va ser més per menys. I el tema de les begudes, hi havia panells exposant el preu de les begudes, eren populars, no eren populars, però el preu de les entrades ha quedat que era un mig-mig. Sí, però popular en quin sentit? Que si era popular assequible o popular en sentit que si s'està donant a conèixer? Popular assequible pel jovent, sempre estem parlant de que hi pugui anar el màxim de gent possible i de totes les capacitats econòmiques. Jo crec que donat els preus ara que estan al mercat estan exposats, si no m'equivoco, però hi vam anar tots, i estan exposats i estan dins del que és el rang de... No sé. Ara no me'n recordo particularment. Jo puc parlar que jo hi vaig anar, la veritat és que m'ho he passat molt bé, hi havia molta gent, el preu sí que és veritat, és que m'ho he passat molt bé, i era, per cert, tu no t'hi vaig veure, Asun? L'entrada anticipada valia 10 euros, que la vaig pagar per la meva filla. La segona, per poder entrar-la, em vaig despistar i em vaig pagar 13,87. Vaig trobar que era un preu super assequible. Sí que tens raó, que crec que és veritat que amb això és de lado. No em va semblar veure els preus penjats. Això sí que potser és error nostre i està bé saber-ho, perquè la pròxima de les errades es millora. Aquest és el meu tarannà. Hi havia molta gent, va haver molt bon ambient i la veritat és que... Vull dir, hi havia el punt lila, molt, que no va haver cap actuació ni res, vull dir que va anar tot rodat, i la veritat és que després, que la meva filla és jove i la gran també, no em va dir en cap moment de dir, mama, vaya castanya amb els, bueno, és que parlo així, vale, vaya castanya amb els cubates o amb el que sigui. Jo crec que els preus estaven, no sé si la Coca-Cola potser valia 3 euros, el cubata potser 5 o 6, tampoc no van ser uns preus exagerats. Bé, jo ja els hi vaig dir per la festa major, que llavors vam parlar d'aquest tema, i els agrairíem que, sobretot, criteris de que els preus estiguin exposats en panells, que aquests panells estiguin en català i dels gots reciclables, els hauríem d'incloure, no sé si ho eren o no, per això he preguntat, això ho hauríem d'incloure dintre els convenis, és una proposta de millora, dintre els convenis que faci la Paeria amb qualsevol entitat, amb qualsevol col·laboració d'aquest tipus. Ho tindrem en compte, o sigui, també si ja estem d'acord amb tot això. Ja està? Doncs, pregs i preguntes. Senyora Carullo. Sí, aviam, vull fer una mica de recapitulació. Aquest dimarts, 23 de gener, vam rebre notificació electrònica amb la resposta a les preguntes que vam fer al passat ple ordinari el 27 de novembre. Una de les nostres preguntes era com està l'expedient de subvenció del castell
i si el Ministeri ens ha fet el requeriment de la documentació que mancava. La resposta ha estat, la llegirem. En data 8 de novembre, la Paeria de Cervera va rebre el requeriment de documentació del Ministeri de Foment per a la subvenció del castell. Una de la documentació requerida eren els treballs de planimetria que no es van licitar atenent que es va tenir coneixement de l'existència d'un deute pendent per un import de 22.293,38 € IVA inclòs, que s'havien d'aplicar a l'aplicació pressupostària del projecte de la farinera. Correcte. Hi havia un deute pendent del projecte de la farinera, el qual s'havia de justificar per a fer-lo efectiu la seva necessitat per part de l'arquitecte municipal. Per tant, l'arquitecte municipal havia de dir si aquesta factura s'havia de pagar o no, si s'havien fet aquestes feines adequadament o no. Es va fer la modificació de crèdit d'aquesta partida de la farinera per a disposar de crèdit, o sigui, de diners, per a poder contractar la redacció d'aquesta planimetria, per l'urgència i el coneixement que teníem de que faltava aportar-ho a la documentació de la petició de la subvenció al Ministeri. Una subvenció, per cert, de 2.972.983 € amb un finançament del 100%. O sigui, ho explicarem en llenguatge planer perquè m'entengui tothom que ens està escoltant. Necessitàvem aquesta planimetria, o sigui, aquests plànols específics del castell per a poder optar a gairebé 3 milions d'euros per a poder obrir el castell al públic, o sigui, a tota la gent de Cervera, al turisme i ajudar a dinamitzar el casc antic i Cervera en general. I tenint en compte que el 2026 hi ha el mil·lenari i és l'origen, o podríem marcar-ho com l'origen del naixement de Cervera, com, a, com vostè diu, que va tenir el títol la carta de poblament. Es va fer aquesta modificació de crèdit amb una partida que estigués lligada i que es pogués fer per resolució, com es feia abans, per ser més àgil, com han dit els companys de CIF, sense haver de fer un tràmit més llarg com si es feia d'una altra partida que havia d'anar a ple i no hi havia el temps suficient perquè es pogués encomanar aquesta redacció d'aquesta planimetria per arribar a temps a entregar-ho perquè érem conscients que s'havia fet la petició amb manca de documentació. Però quan tu fas una petició de subvenció, després et fan un requeriment perquè aportis la documentació que et fa falta. Els diners per la factura del sindicat a què es fa referència, després de que l'arquitecte municipal digués que efectivament s'havia de pagar, com ha acabat dient, es podia haver fet amb una modificació de crèdit d'una altra partida, portant-ho al ple. La pregunta és, ara vaig a la pregunta, com pot ser que se'ns digués en el ple del mes de novembre que se'ns contestaria per escrit quan això és una decisió totalment política, ja que estava feta la modificació de crèdit per contractar la planimetria, però vostès van decidir que no. Llavors, això, per dir-me això, dir-nos això, això ens ho podia dir al mes de novembre, dir-nos no ens interessava la subvenció del castell o la que fos, però aquesta decisió de no tirar-ho endavant és política, no és tècnica. Explicaré d'una manera planera també, perquè ho pugui entendre. Vostè va encomanar una empresa que fes unes obres, va encomanar un gran arquitecte que fes un projecte per fer-ho, tot ràpid i corrents, van fer-ho, i resulta que quan arribava el moment de pagar no se li podia pagar perquè s'havien tret els diners. Llavors els diners on havien anat? A un lloc. Llavors representa que la part diguéssim, que havien de fer era centrar-nos en uns altres criteris polítics que els nostres eren de pagar, que encara no s'han pogut pagar perquè està fet d'una manera que encara estem desembolicant aviam de com fer-ho. O sigui, ni l'arquitecte ni l'obra. O sigui, la qüestió aquí és que van deixar un embolic que encara per desembolicar-ho pues, encara estem aquí. No vam deixar cap embolic, cap ni un. Es va fer una modificació de crèdit d'uns diners, com és una pràctica completament legal, per fer una cosa urgent. Si tan ràpid sabien de que volíem pagar tan ràpid aquesta factura, que efectivament s'ha de pagar, fa 7 mesos que estan a govern, i si encara no ho han fet, el qui ha d'ordenar, qui fa l'ordre de les modificacions de crèdit és el regidor o l'alcalde, en el vostre cas, perquè tot ho decideix l'alcalde.
Llavors, per què no ho han fet? Es tracta de fer una petició de modificació de crèdit al tècnic corresponent. Es fa i es porta a aprovació. En aquest cas, segurament haurà d'anar a ple perquè és el que passava llavors. Es tracta així de fàcil. I, bueno, jo faré una pregunta ara, una pregunta que més que res per aclarir conceptes que han estat mal interpretats, perquè han estat mal comunicats o perquè han estat manipulats per algú. Hi ha coses que no coincideixen, bàsicament perquè hi ha unes publicacions que surten a la premsa que després quan les contrastes amb l'equip de govern, per exemple el dia de la reunió que vam fer l'altre dia, són diferents. I llavors, clar, nosaltres volem avui, perquè ens afecta al nostre grup directament i ens sentim bastant, considerem que no es pot tolerar que es posi en dubte la nostra honorabilitat en aquests moments, i tot bé per volem que es defineixin coses, volem saber què s'entén per forat, què s'entén per sanejament, què s'entén per desviació, què s'entén per deute i què s'entén per auditoria. I ara llegiré els titulars que han sortit, que sempre, en principi, la premsa ho posa en boca, en aquest cas, de l'alcalde i de l'equip de govern, m'imagino que per derivació també, i que han sortit publicades i que són els titulars. Els titulars és allò que la gent llegeix primer i és allò que algú es queda amb el titular i alguns es posen a llegir el que diuen a dintre i llavors poden contrastar. Malauradament, molta gent no llegeix l'article, sinó que llegeix només el titular. UA Ràdio, UAU Ràdio Lleida, el 17 de gener, diu això. El PENCAP Jan Pomés explica que els objectius que hem mandat són tancar el forat d'1 milió d'euros que s'han trobat a les finances de l'Ajuntament. Titular. Comarques de Ponent del 22 de gener. Pomés ofereix un pacte de ciutat a CIF i a Esquerra Republicana per sanejar el 1 milió d'euros del forat econòmic. Tal qual. El PENCAP ha explicat, en el mateix article, el subtitular, que caldrà contractar una auditoria externa i un pla que permeti reduir la despesa per equilibrar els comptes municipals. El Segre del 23 de gener. L'alcalde de Cervera planteja un pacte de ciutat per, tornem-ho a dir, sanejar un forat de 900.000 euros. El consistori deu 2,4 milions d'euros. CIF i Esquerra es mostren oberts a negociar el pressupost i l'Ajuntament, torna a dir, que encarregarà una auditoria externa i se sotmetrà a un pla de sanejament. La veu de la Segarra d'avui, que ha fet surt ahir, però a dalt hi posa que és avui. L'equip de govern ha decidit retardar els pressupostos fins que es conegui el romanent de la liquidació del 23, que permeti rebaixar els 900.000 euros de desviació comptable detectada. El Comarques de TV3 de fa una estona, des dels 3 de la tarda. Els titulars no són titulars, és el que diu la noia aquella. Diu, el 2023 a Cervera es va tancar amb un desajustament entre els ingressos i despeses de més d'1 milió d'euros. El deute puja 2,4 milions d'euros. Pacte de ciutat per fer uns pressupostos consensuats, es demana això, i una proposta que Esquerra i CIF a l'oposició ja han rebutjat. Tots aquests són els titulars que hi ha aquí. Jo sóc un ciutadà, no sóc jo, sóc un ciutadà del carrer, llegeixo això, i òbviament el primer que penso és que aquí hi ha algú que s'embutxaca diners. I no ho han dit a la cara. Entenem, això és mentira, i també sabem que el Jan, per exemple, un dimecres passat en una reunió amb el que estàvem tots aquí, vas dir, més o menys, segurament amb altres paraules, però vas venir a dir que els periodistes no havien dit el que tu havies dit. Llavors, clar, nosaltres entenem que avui és un bon lloc perquè estem tots públicament i ens diguis si és veritat aquests titulars, si són veritat aquests titulars o no ho són. I si són veritat, nosaltres també t'explicarem allò que creiem que no és veritat. Perquè parlar de forats, parlar de deutes de 2,4 milions, parlar
entenem que són coses que, tal com estan aquí, falten, evidentment, a la veritat. I, òbviament, o ho ha entès malament el periodista, o no se li ha concretat bé, o hi ha alguna cosa que falli. Per tant, a nosaltres ens agradaria que avui ens expliquessis si és veritat que hi ha un forat d'un milió d'euros a les finances de l'Ajuntament, o el que hi ha és el anar a fer el pressupost amb les despeses que vull fer me falta un milió. Això és una altra cosa. Dir que hi ha uns desajustaments al 2023 d'ingressos i despeses d'un milió d'euros quan tots sabem els comptes encara no s'han tancat, per tant no sé. Dir que el deute puja 2,4 milions, no sabem quin deute és aquest d'aquí. I després, sí, no és fora aquí, però sí que és evident, i això sí que ho has dit també, ens ho vas dir l'altre dia, també ho has dit amb algun, quan s'ha dit i diu, el deute real de l'Ajuntament és de 4,2 milions, que és aproximadament un 40%, al redor d'un 40% del pressupost municipal. I Cervera és una de les ciutats que té el deute més baix, o està a la zona baixa dels deutes de Catalunya, que la llei permet endeutar-se fins al 75%, és a dir, fins a uns 8 milions. Llavors, clar, espantar la població dient que estem en unes finances molt dolentes o molt poc sanejades i anunciar que hi haurà una auditoria dels 3 últims anys, casualment dels 3 últims anys, no dels 10 últims anys, sinó dels 3 últims, per veure què ha passat o per què s'ha fet coses malament. Això es pot posar en dubte la nostra gestió, que això és totalment dubtosa, és dubtable. És dubtable sense cap problema, perquè es podia fer millor, es podia fer pitjor. Però la nostra honorabilitat no es posa en dubte. I això d'aquí entenc que afecta molt a aquest cas, perquè som nosaltres dos aquí, també afecta als dos altres d'Esquerra, però és que també afecta aquests tres senyors que estaven amb nosaltres. Ai, perdona, que també hi eren i també afecta a altres persones que estaven al govern. Vull afegir una cosa, que el diumenge a la tarda el senyor Paincap em va trucar a mi com a portaveu per proposar-nos com a grup d'Esquerra participar d'aquest pacte de ciutat per a l'elaboració dels pressupostos. Jo mateixa li vaig dir que com a grup i com a responsabilitat de ciutat nosaltres ens assentaríem amb el govern perquè convingués assentar-nos i parlar. Però també li vaig dir que les declaracions que s'estaven escoltant a la premsa ens feien venir ganes de no seure i jo li vaig demanar una rectificació pública. Just l'endemà torna a sortir el mateix. Llavors no sé què és el que s'entén per rectificació. Llavors demanem que expliqui què és el que no s'entén. O sigui, què és? La premsa diu mentides? Vostè ens diu mentides a nosaltres? Perquè a mi per telèfon em va dir que no hi havia cap deute. A la reunió del dimecres ens va dir que no, que estiguéssim tranquils, però a la premsa continua sortint el mateix. Llavors volem saber qui diu mentides o qui no diu la veritat absoluta. Aviam, començant pel final de lo que ha dit la intervenció del Joan, de la Telenotícia de les Comarques, que no l'he vist, per lo que... No, però per lo que comentes no és cert. O sigui, a més, jo crec que aquí hi ha hagut una mala interpretació de les meves paraules, que havien de quedar avui i al final no s'han presentat i hauran agafat les paraules que vam tindre ahir ràpid i corrents amb una conversació telefònica i que no es reflexen per a res la veritat. Tot l'altre, aviam, la situació és, presentem els comptes, no quadren les despeses, els ingressos, fent quasi bé el mateix d'un milió d'euros. Vostès diuen que això ja ho sabien. A part de sanejar, vol dir que si vostès ja ho sabien i es van trobar amb aquest gap forat, diguéssim, desviació econòmica dins les despeses corrents d'un milió d'euros, la part de sanejar, què vol dir? Que si ja venien, que vostès ja ho sabien, doncs jo no ho amagaré sota l'esfombra, el que faré és dir-ho i el que haurem de fer és prendre conseqüències per dir com aquest milió d'euros l'hem d'ajustar als ingressos. O sigui, com ajustem les despeses amb els ingressos? Això per mi sanejar. Per què? Perquè hi ha un problema que s'ha de solventar. Col·loquialment, sanejar. Això per començar.
El tema del forat o no forat, el forat és un forat, és una paraula col·loquial per dir que tens un forat entre les digue-li dèficit, o sigui, digue-li resta de entre els ingressos i les despeses. Jo ja m'he pronunciat clarament que el deute viu de la paeria són 4.200.000 euros, que el que volem fer és reduir-lo aquest any. Tenim previstos, inclús encara el volem rebaixar una mica més, a 3.600.000 euros, que inclús ara volem tindre un deute sostenible, diguéssim, més o menys estable, per poder continuar fent inversions al mateix tema que estem sanejant. Però el que tenim ara és, tenim una desviació econòmica dels pressupostos, actualment, de la preparació d'un milió d'euros, un milió i pico. La proposta ja la saben. I ara el que hem de fer és ajustar ingressos amb despeses. I haurem de mirar quina és la solució. I vam estar parlant a la comissió de consulta també amb l'equip d'intervenció i hem començat a traçar un pla. I a partir d'aquest pla és el que presentarem. Amb la part que han dit que vostès, em sembla que estaven en desacord, no sé quina era la cosa del tema del pacte de ciutat, no sé quina és la terminologia que ha utilitzat. Sí, però quina és la terminologia que ha utilitzat? Ho he copiat del que deien, no està escrit. Una proposta... s'ha plantejat un pacte de ciutat per fer uns pressupostos consensuats, una proposta que Esquerra Republicana i CIF a l'oposició ja han rebutjat. Vale, això és el que la, més o menys el que... Des del meu punt de vista, i si no poden ara contradir-me vostès que estan aquí presents, va ser així. Jo vaig plantejar una metodologia de treball que era, ens assentem tots junts, agafem la proposta i com si no fossin distinció entre equip de govern i oposició, als 13 comencem a treballar. Justament va vindre per una banda del seu equip de govern, va dir que aquesta metodologia no era la a seguir, la que fins ara s'havia fet, i que no era una metodologia que era la que estaven acostumats, i la van descartar. I van dir que vostès, igual que aquí també coincidien amb la part del CIF, van dir, nosaltres tenim algunes propostes, però que són unes propostes que ni tan sols van ficar una proposta que era la que si no acceptàvem ja no continuarien dient les següents, si ho vaig entendre bé. O sigui, això vol dir que no accepten la proposta de que un pacte de ciutat. No, o sigui, jo, la qüestió, en el seu cas podríem entrar a debatre de que sí. Però la qüestió és que de primeres el que van dir vostès és que, bueno, ara començar a elaborar els treballadors i les vostres paraules van ser: "Jo no tinc per què sentar-me aquí a treballar si no són, diguéssim, la proposta de vindre de vosaltres." Llavors, deixem clar que el que coincidien era com a equip de govern presenteu una proposta i a partir d'allà nosaltres ja podem fer, bueno, mirem cap aquí que si està ben orientada, podem mirar cap allà si no està ben orientada, creiem que aquesta partida es podria ser més alta, més baixa. Això és el que ens porta a la situació de l'any passat, que van dir que volíem parlar dels pressupostos. No estem, o sigui, el que és la proposta genuïna d'assentar-nos i començar a redactar uns pressupostos conjuntament, aquesta proposta de moment es van dir que no. Amb matisos de que si hi haguessin algunes condicions, etcètera, etcètera, però ja són condicions ideològiques, o condicions no ideològiques, perdó, són condicions de criteri, de que si no coincidim amb un criteri, com vostè ben diu, pues, bueno, dius, pues, no tirem. Puc dir l'adelanto, perquè això d'allò, també així l'aprofito. Si la condició és de que l'equip de govern, els que estan a sou, s'han de treure el sou i s'han de ficar a assistències, des del nostre punt de vista nosaltres entendem que no hauria de ser així. Per què? Perquè resulta que és cert que hem de fer una retallada i tot, però és que nosaltres estem aquí, són tots autònoms, que la majoria. És la desconeixença del món d'autònom. Jo he sigut autònom, vostès no han sigut autònoms, per lo que veig. Llavors, sabem com funciona un autònom, però no sé, és cert que jo no sé si han sigut autònoms, però jo nosaltres hem sigut... Vale. Ara els estic dient, nosaltres ara el que ens coneixem és que són autònoms, i el món dels autònoms vol dir que tu cobres o que tu has de pagar unes quotes i factures per les hores facturades, no tens ni vacances, ni tens ni hores de treball, ni tens la conciliació familiars perquè dormim a les 12 de la nit, a les 6 de la tarda anem a cap a casa perquè tanques la botiga, o perquè tanques el negoci, o perquè no poses el camió. No és així. Si resulta que jo puc donar des de la paeria una cobertura mínima, que no estem parlant d'això, perquè els propis treballadors es puguin vindre aquí, implicar i puguin estar treballant correctament perquè són autònoms i no deixin de facturar les seves factures, doncs clar que dius, és una opció acceptar o no acceptar això. Però, dit això, jo crec que la conclusió és la mateixa. O sigui, si vostès diuen que no estan d'acord en aquesta metodologia de treball i que no volen estar, sinó que volen esperar a una proposta, tornem a la partida d'inici del principi.
a no ser que rectifiquin ara i diguin que sí que volen conjuntament elaborar, o si no volen, doncs ja, sí, ho estan dient vostès mateixos. Nosaltres el que vam dir aquell dia és que primer a la reunió aquesta volíem saber els números, o sigui, aquest forat que quedi clar, no és un forat que existeix en les finances de l'Ajuntament, sinó que és que l'equip de govern ha començat a elaborar el pressupost i veu que els ingressos pugen 12 milions i les despeses pugen 30, previst, puja 13 milions i per tant falta un milió. És això, però no hi ha cap forat, aquí la pèria no deu un milió d'euros. No confonguem forat amb deure. Si vostès mateixos sabien que aquest millor, un i mig, em sembla que van dir un millor no sé quan, hi era, no? L'any passat, a la preparació dels 23? Deixa'ns parlar. Nosaltres, el que te diem nosaltres és que quan s'elabora un pressupost que sempre l'ha d'elaborar l'equip de govern i l'ha de proposar a l'oposició, l'equip de govern, al fer els primers números, es pot trobar amb la gran sorpresa que hi ha més ingressos que despeses. Ole, gastarem més. Es pot trobar amb la desagradable sorpresa que es troben molt sovint que l'ambició de voler fer coses, no, tots els governs, fa que les despeses no li quadrin. Per tant, això d'aquí, nosaltres també ens hi vam trobar l'any passat al fer-ho. Les propostes eren de fer més i llavors s'havia de fer una reestructuració del pressupost, que és el mateix que vosaltres. Però no és un forat, això d'aquí. No són uns deutes que hi hagin. Ah, no, espera, sí, bueno, és que no havia acabat l'altre. Llavors nosaltres el que vam dir és que el que volíem, ens semblava bé que ens reuníssim amb vosaltres les vegades que fos, però vosaltres vau dir, nosaltres ja tenim una proposta de retallades, o una proposta o estem treballant. Llavors vam dir, doncs nosaltres volem, sí, ho vaig entendre quan tenien, però... Llavors nosaltres vam dir, bueno, doncs no solament volem conèixer, sinó volem conèixer les propostes. Per què? Perquè la següent vegada que ens reunim, que no vam pas dir que no ens volíem tornar a reunir, ja podíem parlar amb més propietat de quines són les intencions. És que nosaltres no coneixem absolutament res de les vostres intencions. Per tant, què esteu dient ara? Que no en teniu cap d'intenció i que voleu partir de zero i fer un pacte de ciutat, i si nosaltres diem no, presenteu-nos una proposta, estem renunciant a voler negociar, o negociar, sí, per què no, els pressupostos. Val? Llavors, això ho anunciem a la premsa i diem Esquerra Republicana i CIF no volen saber res de... La qual és, torna a ser mentira. Jo em pensava que ho havia dit el TV3, però veig que ho has dit tu. Un afegit. És que hem continuat amb el mateix discurs. Heu dit la paraula desviació i desajustat. Un pressupost comença de zero. L'1 de gener, a l'elaboració, es tenen uns ingressos i unes aspiracions. Jo, una família, té uns ingressos de 1.500 euros i es vol comprar un Tesla. No podrà. És evident que no podrà. Perquè o el pague durant 30 anys o no podrà. Llavors, és molt bo ser ambiciós, és boníssim. Però llavors jo poso damunt la taula el que vull fer i em dono compte doncs, que no tinc prou amb els diners. Llavors, tinc dues solucions. O busco finançament per al que jo vull pagar, que són 13 milions, i us felicitarem, o retalle despeses. Ahir a la nit ens va enviar la proposta, però no la vostra, si no em sembla veure, perquè ho vaig veure des del mòbil i ràpid. Però és que jo allà ja vaig veure unes quantes partides que es podia arreglar, o sigui, jo ja en tinc unes quantes de propostes mirant-ho a les 12 de la nit al meu llit abans d'anar-me'n a dormir per anar a treballar aquest matí. No és un desajust, no és que nosaltres ja ho sapiguéssim, nosaltres encara n'érem més ambiciosos perquè en teníem un i mig, però no ho vam poder dur a terme. Malauradament, Cervera té uns ingressos que no són suficients per fer tot el que s'ha de fer a Cervera, perquè a Cervera tenim la sort de tenir molt patrimoni, de tenir una activitat brutal, moltes entitats. Cervera necessitaria molts més ingressos. Pues busquem-los. No diu vostè que té la porta d'Europa o d'Espanya o de Madrid o d'on sigui, doncs busqui'ls, però no ens doni la culpa a l'anterior govern. Quina culpa en tenim nosaltres de que vostè sigui ambiciós? Cap, felicitats per vostè, però nosaltres no tenim cap culpa. La tenen per mi quasi tota. Aviam. Està parlant ara mateix de que vostè tenia una desviació, aquesta del millor, que ja ho sabien. Van aprovar un pressupost
al juny o al maig, sabent que la meitat de totes les partides de manteniment i subministraments estan infrafinançades i que després ja amb el crèdit, amb el romanent ja l'inflarien. Això no és reajustar res. Això és mentir, és dopar-se. Que és una pràctica que es pot utilitzar. Però si ve acompanyada després de dir, bueno, doncs, a lo millor si el tema del romanent després no el podrem, tractar i m'he comprat un Tesla, doncs a lo millor m'hauré de vendre el Tesla. Perquè el Tesla no l'he comprat jo. L'he heredat el Tesla. I per què hi havia 100 euros? Llavors, la qüestió aquí és de que no és una qüestió de que és ambicions. Ja vam dir que hi havia partides a lo millor que es podrien retallar d'aquesta de la proposta inclús. I es poden, perquè s'haurà, 1 milió d'euros no es treu del lloc, però també m'agradaria saber la quantia que pugen les que diu. Perquè les quatre coses que diem, per exemple, que volíem, ara si fem un mercat de les flors, estaria pressupostat per 1.500 euros, per exemple, la proposta ja. Hi haurà partides que segurament hauran vist, ostres, és que aquestes partides pues es poden estalviar, sí, però és que de 40.000 euros o de 30.000 euros o de 10.000 euros respecte a 1 milió d'euros, estem d'acord que es pot retallar i ho podem fer-ho. Però llavors la proposta és, tanquem totes les activitats? No. Ah, sembla que diuen això. No hem parlat de cap activitat. Bueno, sembla que diuen que sí, però el tema de manteniments és obligatori, el tema dels subministraments també és obligatori, hi ha moltes coses que són obligatòries. Les subvencions, bueno, les subvencions també s'hauran de revisar a lo millor, estem mirant el tema dels aspectes socials, aviam si també podem mantenir. O sigui, quan jo dic negligència, per exemple, política, o quan dic, diguéssim, que tenen la responsabilitat, és que si vostès es troben a l'elaboració del 2023 amb aquest problema, no el facin públic i comencin a treballar per solucionar-lo, sinó que el que facin és, bueno, ja tirarem de romanent, i que el següent ja s'ho trobarà i ja ho solucionarà el següent. Això per mi és el problema, i dic que és la seva responsabilitat. Vostès es pensen que jo pujo aquí a l'alcaldia, em trobo una situació així i el que faig és tirar la pilota endavant? Què passaria l'any que ve o d'aquí 2 anys? Perquè en aquest aspecte jo crec que el CIF ja ho anunciàvem amb algunes intervencions que havíem fet amb el tema de pressupostos. O sigui, no es treguin tampoc, no, jo no tinc culpa. Entenen. Per què? Perquè no vol dir que vingui de vostès o no, perquè no ho sé. Però que la qüestió és que si et trobes amb un problema d'aquests, doncs l'has de solucionar. Has d'agafar el toro per les banyes i dir, ostres, solucionem-ho, fiquem alguna proposta de solucionar. És que jo, no és una qüestió d'ambició o no ambició, és una qüestió de que si tens un problema que és tan gran, d'1 milió d'euros, és que per molt que les quatre coses que traiem i podem treure, doncs és que un milió és quasi el 10% del pressupost, un 10% del pressupost. Llavors aquest 10%, si ja ho sabien, haver-ho anunciat, haver-ho començat a treballar, perquè no, al revés, el que feien és tirar endavant amb la mateixa línia que fem fins ara, fins sempre. Perquè el 2023, a part de retallar els subministraments i els manteniments, no van fer cap tipus d'ajustament o cap tipus de pensada dient, bueno, ja ho farem o no ho farem. Han anunciat una, l'alcaldella, que es va haver de pagar perquè tampoc van informar al propietari que el deixaven. Ni van acabar de traslladar l'arxiu, ni van de pensar de com traslladarien els treballadors. Llavors, clar, dius, han fet les coses a mitges vegades. Llavors, clar que ja tenen una part de responsabilitat. Vostès estan liderant l'alcaldia. Llavors, no diguin que hi ha una responsabilitat. I mira, amb tot això, jo el que deia és, amb el tema de la iniciativa del pacte de ciutat, era, mira, ens oblidem tot de tot, les coses són com són, jo estic llegint el que és la veritat, i són dades. Després tampoc no controlo jo els mitjans de comunicació. Jo no puc trucar al director del Segre o al director del TV3 o al director, escolta, fica aquest titular perquè aquest titular em convé o no convé, no sé més quantos. Jo això no puc fer ni tinc la capacitat ni ho hauria de fer perquè soc polític. Llavors no tinc la responsabilitat dels titulars. O sigui, no sé, tampoc hi ha coses que jo no tinc cap por en dir que hi ha notícies o titulars que potser no estan adequats, no són els adequats. Perquè no són les meves paraules o són mal interpretat de lo que he dit, perquè la línia és la mateixa, el discurs és que me'l tinc d'aprecia, perquè és el que és. O sigui, és que no, si només hi ha un milió i la proposta hi ha un milió, doncs un milió, el que diria. I a partir d'aquí, amb el tema del pacte de ciutat o no pacte de ciutat, és molt clara la pregunta, molt clara. Si es volien sentar o amb nosaltres a elaborar els pressupostos des de zero, és cert que el CIF va ficar una precondició per poder fer això. I vostès van dir directament que no. I vostè ho ha reafirmat ara amb el cap aquí amb el ple quan estàvem parlant, perquè deia que aquesta no era la metodologia de treball, bueno, no era la que estaven acostumats, jo no he plantejat una altra nova, no li agrada, doncs, no, ho entenc, però la resposta és la mateixa pel seu grup. Presentin una proposta i a partir d'aquí ja farem. I amb la mateixa reunió vam apuntar algunes línies, que han dit que no hem apuntat cap línia. Vam apuntar que estem mirant el tema del puntcat, per exemple, si l'haurem de tancar, no l'haurem de tancar, si podem tancar. El tema del conservatori també ja està damunt la taula. El tema del... no sé, hi ha diversos temes que estan damunt la taula que haurem de mirar com gestionar tot això.
i estem mirant si també, si ho, una part el podem solucionar aquest any i l'altre l'any que ve, haurem de mirar tot això. També estem amb un tema d'un estudi econòmic o financer que també ens digui quina és la situació econòmica real actual, que això segurament ens plantejarà el tema del pla de sanejament, que ens també ens orientin tècnicament cap a on tirar, perquè és que la bola és enorme, o sigui, el problema és enorme. Quan si a casa cada individualment de nosaltres ens diuen que hem de retallar un 10% de lo que tenim, no sé si poc un 10%, és molt. I més quan al dins del pressupost la meitat ja sabem que és personal i que és on no es pot retallar. Llavors, el problema encara s'engrandeix molt més, perquè després també afegim el tema d'interessos, el tema d'amortitzacions de bancs, et queda molt poc on el marge de maniobra. I això ho saben, i són coneixedors vostès. Llavors, no és negligència política saber això i no fer cap tipus de moviment abans? Tres coses. Primera, negligència política per no avisar-lo. Tenen dos membres del seu equip de govern que a la ciutadania hi ha 941 municipis, si no m'equivoco, a Catalunya. Tots tenen el mateix problema a l'hora de fer el pressupost. I més quan va ser l'any passat que es van apujar els subministraments. Tots tenen els mateixos. El pressupost és un pressupost que s'acaba quadrant. Si jo a casa meva se m'apuja, ha dit tinc un 10% més de despeses, que no sé com ho ha dit, no, perdoni. Jo no, el que hauré de fer, si he de pagar més de llum, doncs hauré de comprar menys patates. Doncs, llavors, quan ha parlat de retallar, en cap moment he parlat d'activitats. Per exemple, hi havia una partida de dietes que era de 100 euros perquè mai he cobrat una dieta d'aquesta paeria i s'ha apujat, ara no diré la quantitat per no equivocar-me, però una brutalitat. Bueno, entre d'altres, quilometratges, això aquí es pot retallar, i jo només faig una proposta. I en cap moment hem dit que no ens vulguem seure. El que nosaltres diem és que treballarem molt millor si ens porteu la vostra proposta, perquè un pressupost marca la línia de govern. Nosaltres no us podem dir, de la mateixa manera que hem parlat de Caltella, doncs la nostra proposta seria, doncs, habilitem potser amb menys recursos la segona planta del museu i deixem Caltella, per exemple, però vosaltres no hi esteu d'acord. Llavors vosaltres ens heu de dir, nosaltres volem anar cap aquí i nosaltres ens asseurem i podem arribar a acords. Però si hi ha una primera reunió que simplement va durar mitja hora, com m'ha dit a la premsa, o menys, però a la premsa surt que va durar mitja hora, arribem a aquesta conclusió, a mi em sap molt greu, vull dir, no sé, jo m'ha sentit tantes vegades com se'm convoqui amb aquesta paeria, mai diré que no, mai. I per completar, si el pacte de ciutat consisteix en jo et convoco i fem això, i si no ho vols fer com ho dic jo, no hi ha pacte de ciutat, si no vols fer com ho fa jo, renuncies al pacte de ciutat, em sembla que és fer trampes al solitari. Romanent, parlem del romanent, si us sembla bé, no? A veure, el romanent, com molt bé sabeu, aquí hi ha diferents federacions de municipis, una d'elles la Federació Catalana de Municipis, a la qual hi estem associats, amb la qual els ajuntaments, ells estan liderant, que més ho diu la mateixa notícia de TV3, estan liderant ara actualment que tots els municipis puguin fer ús del seu romanent, cosa que s'ha pogut fer durant els dos últims tres anys perquè pel tema de la pandèmia, però que ho puguin fer ús sempre, perquè és una de les fonts de finançament que es poden utilitzar. I així ho han dit. Per tant, nosaltres entenem que una de les maneres de tapar el forat, diguem-ho així, perquè per parlar ja malament, parlem malament del tot, de tapar el forat és utilitzar el romanent, que nosaltres és el que vam fer l'any passat i que nosaltres ja ho vam anunciar el dia que es van presentar els pressupostos aquí. I els companys en són plenament conscients perquè no hi estaven gens d'acord. Però és una de les maneres que es pot fer i per tant l'utilitzem. Jo crec que, i a més ho sabeu vosaltres, ho sabeu també totes les formacions polítiques a les quals representeu, de que els ajuntaments estan infravalorats. Això també estan infravalorats, però estan infrafinançats. Però una de les maneres ha de ser per aquí. I evidentment, una de les maneres que hi ha, si les despeses van pujant, s'han d'augmentar els ingressos. Els ingressos només poden augmentar per més transferències
d'altres entitats, o bé utilitzant aquells recursos propis que tu tens que no te'ls facin quedar, que sí, està bé que se'ls facin quedar per amortitzar deute, però un ajuntament com el nostre no té deute, o té un deute tolerable, doncs podrien utilitzar el romanent. I sé que ens ho has comentat, que l'any que ve no hi haurà, es pot utilitzar el romanent. L'any següent ja no ho sabem, però a mi em sembla que fent pressió a tots els municipis la cosa va per aquí. Europa limitarà alguna cosa, però em sembla que pot anar per aquí. Jo crec que si tots els ajuntaments ho estan demanant és perquè tots els ajuntaments es troben que els hi fa falta utilitzar el romanent per poder quadrar els seus pressupostos, no els seus comptes, sinó els seus pressupostos. I en quant als comptes, no sé, nosaltres vam fer el pressupost del 2023 amb el qual s'ha anat executant i que dintre de poc temps, suposo, tindrem els comptes d'això. Llavors veurem la bondat o no d'aquells comptes, veurem si hi ha realment un forat o no hi ha realment un forat, perquè sabrem quins són els ingressos reals que hi ha hagut i quines són les despeses reals que hi ha hagut. Però el que no podem estar dient ara és que nosaltres ja partíem d'un forat teòric, perquè pel que estàs comentant tu d'abans de començar d'això, però aquest forat no existeix. I evidentment el que volem nosaltres, ja ho he dit abans, es pot dubtar de la gestió que faci tothom. Això no hi ha cap dubte, es pot dubtar. Però el que no es pot dubtar és de que s'ha fet les coses, diguem-ne, per embutxacar-se diners, o per fer un frau, o perquè hi hagi corrupció. Que és, estic d'acord que no ho ha dit ningú, però s'està entenent així. Jo no ho sé si ho ha dit ningú o no ho ha dit ningú, segur que no ho ha dit ningú perquè no és veritat. Però al carrer ha arribat això, i ha arribat per aquests titulars que hi ha aquí. Per aquests titulars d'aquí, que és cert, no pots trucar al director perquè ho desmenteixi, però sí que ho pots desmentir aquí. Entenc que és això el que hi ha d'aquí. Aquí hi ha hagut malversació de fons, per dir-ho d'alguna manera que la gent entén, algú s'ha embutxacat diners. Això és el que crec jo que s'ha de comunicar a la població, perquè és que si no, no podrem sortir al carrer. Ens diran lladres. Però aviam, de les dues coses per clarificar-les. Sí. El millor lloc d'euros hi és. La part que jo trasllado a vosaltres de responsabilitat és la part de que si això ja ho sabíeu, per què no ho solucionàveu? O no, per què no començàveu a treballar per solucionar-ho? Perquè dopar, diguéssim, el pressupost amb un romanent, que és, diguéssim, una pràctica que no saps mai si el tindràs o no el tindràs, perquè fins al mes de... Bueno, legal, en principi, fins al març, no podem saber quan tindrem de romanent, perquè pot trobar la sorpresa que no tens romanent. Com pots aprovar els pressupostos sense saber quina és la quantitat que tindràs després de romanent o no romanent? No depèn del romanent. Tu has de fer uns pressupostos equilibrats a el que tu tens d'ingressos. I el que vingui de romanent, si el pots utilitzar, doncs ja vindrà, però no has de dependre del romanent. Això jo crec que coincidim amb el grup del CIF. Dependre d'aquest romanent acaba creant aquesta dependència, no volen obrir els ulls que tenim unes despeses molt superiors als ingressos i no fer res ni treballar res perquè aquestes despeses s'equilibrin amb els ingressos independentment de quan sortirà de romanent. Aquesta és la part de responsabilitat que jo dic. El forat només deixa de ser és aquest gap, aquest dèficit, aquesta diferència, vulguis dir com vulguis, entre els ingressos i les despeses, perquè per el que mateix vosaltres em dieu és algo estable de fa uns anys. Doncs jo el que critico és la part de que si ja fa anys que s'està sabent, perquè no s'hi fica remei. Perquè al revés, perquè si tu quadres ingressos amb despeses i tens la sort de que les regles fiscals te les permeten agafar aquest romanent per després fer més activitats o per fer més coses, doncs benvingut serà. Però no pots dependre de coses que no tindràs. És com jo em compraré una casa pensant que em tocarà la loteria, perquè m'he comprat molts números, i si no em toque, o si em toque menys del que jo tenia previst, tindrem un problema. Però aquest problema és que jo el que vull evitar. Tinc una responsabilitat com a polític i en cap moment vull jugar amb aquesta responsabilitat ficant en perill tota la ciutat, tot el municipi. Jo el que vull és tindre uns pressupostos quadrats, reals, i que a partir d'aquí hi hagi aquest sanejament, quadrin els ingressos amb les despeses, i si tenim la sort que hi hagi un romanent, ja l'aplicarem en qüestions que creiem oportú. Perquè potser podem ajudar el deute i deixar el deute a 0 euros. I després començar fent inversions productives o fer moltes coses. Però el romanent no ho saps, potser l'any que ve, tal com anem la cosa, aquest any no, però l'any que ve potser el romanent baixarà moltíssim.
i deute negatiu potser ens pot causar un problema molt greu, com vostè sabrà. Llavors, la part de responsabilitat és aquesta, del per què. Uns fa anys que ja se sap i no se fa, i ja està. I el tema del pacte de ciutat, o sigui, el tema del pacte de ciutat no és sentar-vos i dir, oh, no, si no voleu, diguéssim, accepteu, diguéssim, les condicions per d'una manera, és que no hi havia de condicions, la qüestió era, l'única condició per d'una manera és sentar-se, i s'ho han acceptat, i l'altra és començar a treballar des de zero, perquè com, si vostè parla de la responsabilitat de l'equip de govern d'elaborar uns pressupostos, la idea no és aquesta. Jo no vull diferenciar entre equip de govern i oposició. El que estic plantejant com a pacte de ciutat és, diguéssim, la magnitud del problema és el que és, sentem-nos tots junts, remem tots junts i aportem tots junts. Perquè vostès saben els comptes, perquè van tindre problemes l'any passat, doncs poden aportar. A l'altre grup tindran unes maneres de pensar, doncs aportarem. I intentem no limitar-nos i comencem a aportar en general. Això la construïm en general. Tenim algunes idees, a lo millor si vaig dir que ja teníem la proposta feta, em vaig equivocar perquè ja estem treballant, no és que estigui feta, però la qüestió és de que sentem-nos tots junts als 13 i a partir de quin anem remant tots junts per solucionar-ho. Clar que podríem dir, no, obviem a l'oposició, fem una proposta, la presentem o no i a partir d'aquí ja mirarem. Però no és aquesta la filosofia que volia fer. La filosofia era sentem-nos tots junts, comencem a mirar-los. Hi haurà partides que aquestes partides que potser tindrem la capacitat d'explicar el per què, perquè potser si ens movem més i anem a demanar més, potser que totes aquestes, o sigui, s'haurà d'entrar a la part de dietes si estem tot el dia amunt i avall amb administracions demanant diners i demanant responsabilitat a les administracions superiors. Perquè també jo crec que la majoria de ciutadans no treballaran perdent diners, això està claríssim. Llavors no fem política de coses que tampoc sabem políticament que no hi ha d'haver res al darrere. Són opcions que cadascú individualment prendrà, però no col·lectivament. I aquestes són les qüestions que jo dic. I que jo dic a totes les rodes de premsa el mateix. Si després el periodista agafa el llapis i apunta una cosa o fa una altra o la vol magnificar o la vol vendre, perquè a vegades, com bé dius, si llegeixes després la notícia, diu el que jo dic. O sigui, no és una qüestió que jo els dic, vinga, va, senteu-vos que ara us dic els titulars, després passem a la part argumentària i després us dic, no ho faig aquestes coses, jo vaig aquí, vaig allà, amb 4 persones, 10 persones al davant, dic el que vull dir i ja està. I més o menys tots diuen la mateixa línia, és cert que a mi a vegades m'ha sorprès que diferents diaris apunten números diferents, però que a vegades van a la mateixa, o sigui, s'equivoquen de 100.000 o 200.000 euros alguns, però que van amb la mateixa línia, tret algun concret que ja he dit que no és el que és, però no és una qüestió de o sigui, no sé si no vull allargar molt més el debat, però és una qüestió de que és així. Bueno, una cosa. Espera, Joan, no sé si teniu alguna pregunta o prec més. Ja d'acabar i passar al... Nosaltres l'únic que... Ja ho deixem aquí. Nosaltres el que hem dit, nosaltres no ens hem aixecat de cap taula. Jo no he dit que t'havies aixecat. No, que no accepteu un pacte de ciutat. Si tu defineixes, el pacte de ciutat és això, i si dieu que no és això, ja no és pacte de ciutat. Doncs molt bé, i direm acord de govern. O diguem acord de consistori, diguem-li com vulguis. Però nosaltres el que volem, sigui, no es pot, la paraula pacte no vol dir una metodologia de treball, sinó que vol dir arribar a un acord. I la manera d'arribar a aquest acord, a la metodologia, doncs, la trobem complexa, perquè partint de zero, el pressupost prorrogat del 23 arribarà al desembre. Següent. Bueno, gràcies, suposo que els també tenim... Podem dir, i som part, no?, amb aquest debat. Bueno, com que s'han dit moltes coses, nosaltres teníem bastantes preguntes i alguns precs, però com que s'ha allargat molt i el tema és prou important, només ens centrarem en aquest tema i intentarem anar sent molt curts i breus i concisos per deixar clara la nostra posició, quina és. No entrarem a valorar totes les coses que s'han dit perquè tornaríem a repetir i a vegades potser entraríem en qüestions personals que nosaltres pensem que no toquen. Llavors nosaltres el que volem dir és que després de les diferents publicacions en premsa i notícies en mitjans audiovisuals volem fer aquest prec. Abans d'ahir ens vam reunir per a presentar-nos, ens van reunir per a presentar-nos un pressupost per al 2024 amb un balanç de 12 milions i mig d'euros d'ingressos i 13 milions i mig d'euros de despeses, sense que ni vostès ni cap tècnic
ens els expliqués. Aquí els teniu, espavileu-vos. Ni tan sols ens van dir quin pressupost volien fer vostès. Només en el ple d'avui hem parlat de dues despeses que són del tot prescindibles, l'actualització de la pàgina web i el conveni amb la Federació de Municipis de Catalunya, que a més no tenen cap incidència directa per la ciutadania. I en total sumen uns 6.000 euros, bueno, per alguna cosa s'ha de començar. A l'hora de fer els pressupostos, tots els governs han hagut de renunciar a projectes perquè les despeses superaven els ingressos. I a vostès els passa els mateix, ni més ni menys. Dit això, nosaltres pensem que abans de retallar prestacions a la ciutadania s'ha de mirar com gastem i en què gastem. I el que acabem de dir és un exemple, perquè si s'ha de retallar alguna partida tingui la menor afectació per a tota la ciutadania. Si la reducció de la despesa del pressupost ha de comportar una sèrie de retallades que afecten a tota la ciutadania, nosaltres pensem que aquesta reducció de la despesa hauria de començar perquè tots vostès cobressin per assistències als òrgans col·legiats i no per sou, cosa que comportaria un estalvi a la paeria del 36% del seu sou brut i més tenint en compte que vostès continuarien cobrant el mateix. Si la ciutadania ha de fer un esforç, què menys que els regidors de govern facin aquest canvi en el seu tipus de retribució i més quan el representa sigui cobrant el mateix. I tot això ho diem ara com un prec perquè hi quedi constància. Algú vol dir alguna del públic? Perdó. Fora d'acte. Alguna pregunta que voleu que responguem, que clarifiquem?